dia, pericars, Què tal? Com esteu? Sigo benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio. I ja ho sabeu, el programa que us parla de l'actualitat de l'Espanyol i aquesta és Aleluia! Han arribat a Vemus i Ja sabem quina serà la nova pell de l'Espanyol de cara a la propera temporada 2024-2025. Fa res, segons minuts, que el club, doncs, a través de les seves xarxes socials, ens han presentat aquestes tres propostes que vestiran els jugadors de, de l'Espanyol. Uh, en aquest cas amb una primera equipació que a boca eh, ens enviaven ara un dossier molt complet que us ensenyarem, però bé, tradició i història i una segona i tercera equipació que és un tribut a Barcelona ciutat, ja sabeu on es va fundar el club uh, entreu a les xarxes socials, després us les ensenyarem, que volem saber una miqueta quin és el feedback, si us estan agradant, si no us estan agradant, què penseu al voltant d'aquestes samarretes que jo us dic, m'agraden, a mi m'agraden aquestes samarretes que ens han presentat uh, avui, en un dia en què, evidentment, doncs, tota l'actualitat no passarà per aquí, però, escolta, feia molts dies, eh? Ja feia una setmana que estàvem dient aviam, aviam, aviam com seran aquestes samarretes, doncs ja han vist la llum i, a uh, part d'això, doncs, tenim més detalls de pretemporada, ha sortit nou amistós també del primer equip, també tenim els detalls de com serà la pretemporada del nostre primer equip femení, del filial, noms que sonen, operacions que estan en curs i per això avui també a la pregunta del dia us demanem que què us semblen aquests noms que estan sortint en els últims dies. De fet, també parlarem una miqueta d'aquesta confecció de, de la plantilla. Tindrem el Pedro Nieto cap a la una per poder parlar amb una persona doncs, que segueix i molt de prop l'actualitat de l'Espanyol, que està molt al cas de com està el mercat. Per tant, doncs, podrem parlar d'aquesta configuració d'aquests noms que, com us deia, doncs, també ens interessa saber què en penseu vosaltres del que està sonant a hores d'ara configuració de l'estaf del primer equip, ja sabem quin serà oficialment el segon de Manolo González i també doncs, la informació que apareixia avui que teniu també a la nostra web a l'agradaonline.com, doncs aquesta ampliació de capital ineludible per evitar una dissolució, perquè l'espanyol eh, és un fet, ens van anunciar que hi hauria ampliació de capital però ha d'augmentar el seu capital ja que al finalitzar aquest exercici actual 2023-2024 el seu patrimoni net, doncs, eh, tal com m'explicaven, doncs, es troba per sota el 50% del seu capital social. Per tant, això constitueix una causa legal de dissolució i com ho farà Doncs, eh, capitalitzant el, el deute. Per tant, moltes, moltes coses de les que parlar avui, així que si us sembla, escolta'm, anem per feina i comencem amb les notícies del dia. Notícies del dia, un dia més, doncs, en absència de Francesc Bia, que el tenim doncs, fent les Amèriques. Alex Cobas, què tal, com estàs? Què tal, bon dia. Bueno, sempre estem dient que, que aquests dies que no hi ha futbol no, no sabem de què parlar, però al final sí que hi ha bastantes coses, eh? No, no. Em sembla que no, però ens estan juntant. Ens estan deixant una setmana bastant plàcida. Per tant, des d'aquí, gràcies a qui marqui els tempos, perquè en general doncs, tenim bastantes cosetes. Em preocupa potser la setmana que ve, que ja. potser doncs, sí que pot ser un, un desert, però bé, en qualsevol cas doncs, eh, tenim coses que comentar. I eh, deixeu-me fer una puntualització. Espanyol Soft diu que es talla. A nosaltres no ens consta que hi hagi cap problema. De fet, no he vist que ningú més es queixi al respecte. Per tant, doncs potser és, és un tema de, de connexió teva, Espanyol Soft, perquè a nosaltres ens, ens tiba tot eh, perfectament. Comencem eh, amb aquestes notícies del dia. Entenc que per l'últim i de lo més esperat, la presentació de les tres equipacions de, de l'Espanyol de cara a aquesta propera temporada, Cobas. Per fi les tenim. Jo, la veritat, és que encara no tinc, no tinc una opinió formada, la veritat, les he vist les tres, però no m'acabo de, de decidir si m'agraden o no. En qualsevol cas, eh, a veure si tenim ja alguna fotografia perquè les aneu veient. Aquesta és la primera, aquí la teniu. Tornem a eh... aquesta línia una miqueta més estreta que vam sí. comentar, us vam dir que tornàvem a, a recuperar el coll. Sí, sí, sí. sí. Aquí potser no... No ho veieu tant perquè està com més aixafat, però uh -huh. si us fixeu amb el coll veureu que, bueno, que és un coll que, un coll que sobresurt. Sí, sí, Vull sí, totalment. Que no... I el club ens explica en aquest dossier que ens ha fet arribar en aquest cas que s'inspira en les equipacions que es van utilitzar entre el 1959 i el 1966. I un detall, si el Santi pot fer zoom a la part de baix de la samarreta, uh -huh. perquè ens diuen també que és el 15è aniversari de, del nostre estadi, i en homenatge a doncs, eh, aquesta efemèride, s'han afegit eh, uns detalls especials, que ara veureu, que uh -huh. són com uns triangles, aquests triangles d'aquí, que eh, si mirem a la samarreta veureu que també hi són, aquí estan. Cert. I, bueno, doncs eh, diuen que abocan a l'estructura arquitectònica de, de l'estadi blanc i blau. A mi, la veritat, no, no em convenç gaire que hi hagi uns triangles allà, però... Bueno, escolta'm, si rai. més no, a, a part de, del disseny que acabes triant, doncs, si li acabes donant un punt de personalització, és a dir, no anar doncs, a catàleg pur i dur, per tant, interessant també doncs, que, en aquest cas, la primera equipació doncs, s'hagi volgut a homenatge a l'actual estadi de, de l'Espanyol. Pot agradar més o menys, però si més no, doncs, és de, de valorar que hi ha, hi ha aquests... Eh, Bueno, a, sí, aquests que punts el, el diferencials. el detall està bé, però no sé, a mi jo crec que es podria haver fet d'una altra manera perquè em queda una mica estrany, no? O sigui, si no saps la història, però us uns triangles que... Però, en general, la samarreta jo crec que està bé. A mi sempre m'agrada veure-la en moviment, però jo crec, que, jo crec que està bastant bé. Jo crec que el coll feia bastants anys que no teníem un coll així. Jo, no, per mi, era totalment necessari està bé, recuperar eh, aquest coll. Això. I les relles està bé. Després està el tema d'aquesta um, separació que hi ha com entre la, el que és la samarreta i quan vas cap als braços i al coll, uh -huh. però això es fa totes les samarretes, no sé per què es fa eh, últimament, a mi tampoc em convenç molt, però això no, ja no estem a de l'espanyol, és que ho fan totes les samarretes i totes les marques, eh? ara ho fan així, no sé per què. Anem a la segona, si et sembla. Sí, però jo no opinaré gaire més perquè em diuen Marta, lleves tota la setmana muy palmera. <laughs> Perdonen. Bueno, escolta, mira, què, no diu sé. la gent sobre la primera? Què diu la gent? Ah, que està bonica. Ah, hi ha gent que, com el Guilla, ens diu Somos el Alavés. Ah, el Willy 40 ens diu Jo los detalles serien de Sarrià. Allà amb José Real diu A mi no me El Al David R.C. no li agrada que el coll sigui blanc. El Jan sencell diu que li agrada molt. Uh, què més ens diuen? Diuen que les fletxes amunt i avall diu que això significa equip ostensor, ens diu el Jaume Pac. Uh, què més, què més, què més, què més? Hi ha una miqueta de, de tot. El Gell ens diu que no pilla el tema dels, dels triangles. Eh, el Juan té fans, diu que estan prou bé. Perico Repetenc diu està bé, ens acostumarem. Eh, bé, hi ha gustos per tot, gent que li està agradant gent que no li agrada eh, gens, bueno qualsevol cas, doncs, eh, hi ha gent que ens diu sin cuello mejor, uh, eh, sense públic queda guai, clar, aquí també hem de tenir en compte que yeah. després, evidentment, una samarreta, yeah. un cop li estampes les, les publicitats, eh, canvien moltíssim, però, bueno, en general, mola, brutal, eh, ratllable sempre, hi ha gent que ens diu per aquí, eh, Tamuz ens diu parecemos el alabés, hi ha de tot, hi ha de tot. Bueno, Sí, evidentment, sempre, sempre hi ha de tot. Ara, si vols, cinema si a la segona. Uh -huh. eh, aquesta, eh, la veritat és que li han donat una explicació bastant profunda a la segona i la tercera. A la segona diuen que busca transmetre valors de sensibilitat, eh, delicadesa i elegància i que aquest púrpura doncs és un color associat a la noblesa i la creativitat, el que reflexa l'ambició i l'espírit innovador del club. Aquesta és l'explicació que donen. Uh -huh. A mi, sincerament... Em em balla una mica el que deia de, canvi de, del que és la samarreta al que és la part més de dalt a mi aquest... amb el, el canvi de color. Em sembla que no, no acaba. El color d'aquest púrpura i, i, amb el rosa els números i tal sí m'agrada, però em sembla que el canvi és massa brusc amb el gris de dalt. A mi trenca moltíssim i aquesta segona m'encanta. T'ho dic de veritat. Jo crec que aquesta és la, la que... Si em preguntes de les tres, la, per mi aquesta és, és fab. Totalment trenca moltíssim, trenca moltíssim amb el, el que hem tingut eh, anteriorment i aquí si li fem un zoom a la zona de, del que és la, la màniga en aquest cas, doncs, a la primera veiem aquest detall dels triangles en honor a l'Stage Front Stadium i en aquesta segona van, eh, en aquest cas, a l'emblemàtic disseny del panot, de Barcelona, veieu aquí, mm -hmm. doncs s'hi amplia... Les mítiques rajoles. Ah, exacte, les rajoles d'aquí de Barcelona, doncs a sota, a, a, la, a la part, diguéssim, de, de la xella, de les axiles, hi trobem doncs, aquest a, estampat del panot de Barcelona. I per mi, no està malament, però per mi hagués estat millor sense, sense el gris. O sigui, tot amb el color amb el púrpura. Perdoneu, edit he dit stage front, és que he de fer el canvi de xip. A mi em passa aquestes coses, eh? que un cop m'impregno després em costa. Del RCD Stadium, perdonin, perdonin. Uh, mira, aquesta diuen que s'obre el gris. És que per mi estic totalment d'acord. Eh, què més en diuen? A mi me da un que el gris guapo. Uh, què més ens diuen per aquí? Uh, sí, el gris, eh? Hi ha molta gent que diu que el, que el gris no. Uh, què més ens diuen? L Alexis diu, fea con ganas. Toda morada hubiese estado mejor. Jo crec que sí. Hi ha, hi ha, en aquest cas, doncs, opinions també per tot. Hi ha disparitat d'opinions. I la tercera. Doncs en aquest cas ens expliquen que busca transmetre humilitat, confiança, que són valors inherents a l'espanyol, tant dins com fora del camp, i diuen que el gris, eh, doncs, combinat amb els colors tradicionals del club que veieu en, a, en aquesta ratlla a la part central de la samarreta, ofereixen una imatge de fortalesa i equilibri. Aquesta em recorda molt a una, crec que era de la 13-14, no? Eh... I crec que està bé, però també aquesta, aquesta ratlla horitzontal potser quedaria millor vertical, no? No sé, jo aquesta, vull dir, no em desagrada, sincerament, però li veig un punt d'equipació d'entrenament, potser. No? No sé. També juga en aquest cas amb el, amb el panot, a la mateixa zona de, de l'axila. Estic buscant les que m'estàs dient tu de la 13-14. Uh, aviam si podem buscar el, el símil que m'estàs dient. Ah, ja sé quina és. Uh, però en aquell cas jugàvem la franja amb horitzontal. Hi havia sí, la part de dalt negra i era la part de baix un, un gris marengo, més o menys, mm. oi? Sí, que va sí. ser la temporada que, que vam fer aquella també amb color llima, que era bastant trencadora. Sí, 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 sí. Exacte. Aquesta la veritat és que està bé. A veure, també és una tercera equipació. Eh, tampoc la veurem molt, però jo crec que està bé, però és això, el... El detall de la franja horitzontal no és molt habitual, no? Aquesta franja que sigui sí, horitzontal. Normalment la poses vertical, però bueno, ja dic, cap de les tres eh, ni, ni tinc una opinió cap a m'agradin molt ni cap a, cap a que no m'agradin, no? És, les he de veure encara més i, i sobretot posades, posades amb els jugadors i amb acció. Però bueno, jo crec que no estan malament. No estan malament. Què diuen d'aquesta? Aviam, què ens estan dient? A mi, i t'ho dic sincerament, a mi em van grinyolar més les de la temporada passada que les d'aquesta. També t'ho dic. O sigui, la meva primera impressió... És que clar, a vegades la primera impressió la no meva... és la mateixa que Exacte. la que tens durant tota la, la temporada. La primera impressió que m'han donat les de la temporada passada respecte a aquestes mm, han canviat a... cap a B, en aquest cas. Però bé, qualsevol cas De... Ja... tremendo bajó la tercera, ens diuen, la veo de portero, la gris eh, fatal eh, que més ens diuen segona i tercera pijamas, diu, bueno, a comprar-les, diu Aitor Skater, eh, hi ha gent per tot, hi ha gent per tot. Ens diuen, mira, anava a diu, les de l'any passat mejor. Uh, Pulpo Gallega diu, la tercera és molt bonica, però sembla d'entrenament, ens comenta. Uh, Has vist l'enquesta de... que ha posat el Barrantes? Què te parecen les noves camisetes? No, aquí Barrantes m'encanten, me Ay, por favor, barrantes, que, que no queremos problemas, de verdad. Eh, per ara va guanyant el, el no, el que no agradan. Es que jo crec que són bastant arriscades, aleshores és normal que divideixin, no? Mm, per exemple, la segona, doncs tu deies que t'encantava, però també hi ha gent que deia, no, és que és, és molt lletja. No sé, jo en aquest sentit no, no soc tan extremista. Crec que les he de veure més encara, les tres, és com que totes tenen detalls que m'agraden i detalls que, que canviaria. I les vull veure, les vull veure també en persona, però la primera impressió, ja us dic, la salvo i la segona em sembla super trencadora i si em dieu quina aniries a buscar, doncs jo ara me n'aniria cap a la botiga a buscar la, la, la segona. La veritat us ho dic. I després també ens han presentat eh, coves les equipacions de, de porter, evidentment, doncs, amb sí. homenatge a, a una llegenda. No sé si ens ho pot posar el, el Barrantes, que en aquest cas doncs, segueixen rendint homenatge en aquest cas a l'icònic ja disseny escapulat de Ricardo Zamora. Les de Portem m'agraden molt. La negra ja és habitual i la, la blava i la rosa m'agraden molt. Ara les veurem. Crec que estan molt bé. Les de Por... Aquesta sí que no tinc res a dir, la veritat, estan molt bé. Aviam si ens es pot posar, les tienes localitzades? Mira, són aquestes. Jo les trobo xulíssimes les trobo xulíssimes. Evidentment, doncs, la negra és, és espectacular, però aquests dos colors eh, els trobo molt cridaners i realment doncs, queda molt bé el, el, disseny de, de les de porter. Aquesta blau cel em sembla xulíssima. Xulíssima. Les venen ara sense públic? Doncs no tinc ni idea. No tinc ni idea. Mira, veus, tothom diu, eh? Les de portero estan molt bé, me quedo con l'azul, hòstia, que guapes, ole estas... Uh, doncs mira, a mi m'encanten si les porten Joan Garcia, a tots ens encantarà que les pugui portar Joan Garcia eh, la primera ens diuen i Jerry diu que la primera parece la de la Real Sociedad veure, però és que, vull dir, i la de la, la B, i la del Màlaga i la del Depor, no? al final si, si són els mateixos colors amb què s'assembli una mica al patró, doncs ja, ja sembla que és la mateixa, però no sé, tampoc he vist, no sé si es refereix a la nova, a la real, potser també han fet lo del coll i tal, i s'assembla, però... No ho sé, ho haurem de veure. En qualsevol cas, t'he mandat un vídeo ara perquè les puguem veure eh, animades també, que no sigui més enllà de, d'una foto, d'una imatge, doncs així les podrem veure en acció de totes maneres a les xarxes del club. El primer que havien compartit eh, es veien ja una miqueta en, en moviment aquestes, aquestes imatges. Eh, mentre ens es prepara el Barrantes, diu, mira què ens diuen aquí, diu, la tienda de l'Espanyol està caïda, no sé si està entrant tothom massivament eh, en aquesta botiga, ens demanen preu, doncs ho desconeixem. Hauríem de fer el mateix procés que deu estar fent absolutament tothom, intentar entrar a la botiga de la web, que evidentment, eh, mira, ho estic intentant jo ara, no sé si ho has intentat tu, Coves, però jo estic no. intentant entrar a la botiga, no, doncs em diu el Barrantes que també ho està intentant per poder-vos oferir preu, però eh, no carrega. Entenc que deu estar absolutament saturada després doncs, de eh, que s'hagin presentat aquestes samarretes. Tenem ja aquestes imatges preparades? Sí, doncs escolta, anem a veure aquesta presentació. Doncs jo veu que us digui. Així a les veig molt guapes, eh? Sí, m'han guanyat, eh? M'agrada més aquesta impressió que la samarreta... La segona em flipa. Sí, sí. Ho sento molt, eh? Però és el que dius tu, eh? eh o la odies o la amas, mm. És com quan escoltes la potra salvaje, que la ames o la odies, la canció. Doncs aquesta samarreta jo crec que pot passar el mateix, però és que em flipa moltíssim uh, aquesta segona, que és la que estem veient ara en pantalla. I jo sempre us he dit, eh? És que a mi la ratlla estreta i el coll a mi m'agraden moltíssim. A mi m'ha acabat, acabat de convèncer aquesta primera la veritat és que així en moviment i en, i en posada amb un jugador està molt xula. La segona també està molt bé, el que passa que repeteixo que a mi m'agradaria més tota, tota púrpura sense el gris i la tercera també també està bé, però bueno, és això, el tema de la franja que m'hauré d'acostumar perquè em sembla una mica estrany, però, però estan bastant bé. Sobretot la primera m'agrada molt així. I en així, general, en general tothom ens està dient millor en moviment que les fotos, doncs pues, puestes ser ben més bonites, uh, la segona la millor, ens diu la Susana, què més ens diuen per aquí, el Jut Vega diu xules, uh, què més, què més, què més, què més, uh, ens diuen per aquí... Marta, és una ratlla intermitja entre la recent i la dels anys 50. Doncs eh, sí, eh, pot ser, en aquest cas que sigui així. Uh, morada con gris clarito me convence, diuen. Hi ha gent que diu que la segunda és de pena. El roman 23 torrembons diu brutales. Què més ens diuen per aquí? Àlex diu que la segunda és vergonzosa. Eh, RC Forever ens diu la segunda i la tercera molen. Eh, el logo de Kelmen Blanco queda bastante guai també, ens diu Periquitanos. Uh, què més ens diuen... Mm -mm -mm. Bueno, jo crec que en moviment han canviat eh? una miqueta les, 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 sensacions, uh, però com sempre, doncs, per a gustos, colors, hi ha gent absolutament per tot. Tanquem una miqueta aquest eh, episodi de... Ah, mira, Barrantes, muy bien, has podido entrar en la web, perfecto. A ver, si nos haces un zoom, porque yo no veig tres en un burro, 80 euros totes. Doncs, uh, en aquest cas, aquí ja les veieu publicades a la web, ja les podeu adquirir. A mi se m'ha girat feina, eh? A mi se m'ha girat feina perquè aquesta segona la necessito i he de comprar dos, dos mini kits per les dues periques que tinc a casa. O sigui que tindré que ampliar part de, part de l'extra. Seguim. Doncs, eh... Per on tenem ara? Doncs ara anem amb Gerard Garrido, que ja serà eh, confirmat uh -huh. com a nou en, segon entrenador de, de Manolo González el tècnic que compta amb una àmplia experiència al futbol català, Terrassa, Llagostera, Palamós... Va coincidir dues temporades amb Manolo a la penya deportiva i serà eh, doncs el successor de Luis Blanco i, i com diem, es retroba amb Manolo González per ser el seu segon entrenador de nou. Uh -huh. Decisió de, del propi míster, eh? en aquest cas, és qui, qui tria el, el, seu segon de bord. Evidentment, hi havia altres propostes sobre la taula, en aquest cas doncs, la direcció esportiva doncs, també s'havia mogut i, i tenia doncs, alguns candidats, però finalment doncs, ja havia treballat amb, amb, Manolo González, Gerard Garrido, també serà la seva eh, primera experiència, en aquest cas, a, a l'èlit del nostre futbol, però... Doncs, si més no, eh, mm, des del desconeixement de veure doncs, en el seu rol com, com li anirà, és important, és important que en aquest cas, si el míster eh, volia un segon determinat que se li hagi respectat i que tingui en aquest cas veu i vot a la confecció del, del seu staff tècnic. Uh, això és així. No, és fonamental. Exacte. Què més? Seguim amb un nou amistós, en aquest cas tenim eh, un el dia 9 d'agost, és a dir, ja serà doncs, el, el, que, el, que, el que passarà abans de, de, de la primera jornada de Lliga, una setmaneta abans, diguem l'últim amistós d'aquesta pretemporada, que serà contra el Heidenheim. És un equip eh, de la Bundesliga. La veritat és que segurament eh, molts no el coneixereu, perquè és, eh, la, la temporada passada va ser, va ser la primera temporada de Bundesliga, però es van classificar per la Conference League. Vull dir que van tenir una bona temporada, no és un equip qualsevol, diguem. És un equip que va demostrar que té qualitat. Per tant, un bon repte per l'Espanyol. Com dic, serà el dia 9 d'agost a les 15.30 hores, al seu estadi, al Bois d'Arena. I d'aquest equip, jo crec que quan s'aproxima el partit ja podrem parlar perquè té una història bastant curiosa. Sí? Sí, sí. sí. Ah, va, doncs ens portaràs una intrahistòria. Sí, perquè és un equip molt antic, però com dic... Eh, només amb una temporada, ara ja seran dos a, a primera divisió d'Alemanya, es classifiquen per a Europa. bueno, un equip curiós. Perfecte. Com ens expliques avui? Anem al mercat. Anem al mercat, Això és el que al final doncs, vol tothom i li interessa més, és on està tot l'intríngulis. Uh, un ja l'hem resolt, que era les samarretes, era important, jo crec sí, que tots sí, sí. ens hem tret un pes de sobre. Doncs anem ara, en aquest cas, amb, amb noms. I començàvem amb Casper Tengstedt, rècord, el diari portuguès apunta que l'Espanyol hauria ofert 7 milions d'euros per aquest davanter danès del Benfica, 24 anys. Aquests 7 milions d'euros són justament el que va pagar el Benfica al Rosenborg per aquest jugador. També diuen que l'oferta podria arribar als 10 milions, ja que hi hauria 3 en, en variables. I aquest davanter, doncs, eh, que ha jugat 17 partits amb el Benfica aquesta temporada, ha fet 4 gols, 6 assistències, i bé, doncs, eh, això, apuntant a que l'Espanyol podria anar darrere seu, la veritat és que, bueno, costa de veure, no?, que, que es faci una oferta tan contundent com de 7 milions amb la situació actual. Però, bueno, és el que es diu. Bueno, haurem de veure nosaltres el que sí. Quan, quan pilotem una informació l'expliquem, però això sí, doncs, en època de Mercato, en aquest rumore, rumore, doncs, a través de la nostra web de l'agradolent.com, doncs, ens fem ressò i mencionem, doncs, en aquest cas, els mitjans que posen sobre la taula noms que estarien, doncs, diguéssim, d'alguna manera en el radar de, de l'Espanyol de cara a aquesta confecció de la plantilla per la propera temporada 2023-2024. Dels nostres noms propis d'ahir avui no hi ha hagut a, a, absolutament doncs, cap canvi més. Ens reafirmem amb el que diem. Després tothom pot, pot dir o fotre cullerada el que li doni absolutament la gana. Nosaltres expliquem quines són les nostres fonts, quines són les nostres informacions. En el cas de Ketze, pendent de llum verda des de, des de la Xina i el nom que us posava mai sobre la taula de Manu Trigueros eh, són unes converses que, que s'estan pilotant, que s'estan donant. Per tant, eh, això és real, aquesta és la nostra informació i doncs estarem molt pendents i tant de bo doncs, en els propers dies us puguem anar ampliant eh, més informacions i tant de bo doncs, alguna d'elles doncs, pugui acabar arribant a, a bon port. Dit això, doncs crec que no, que no podem afegir res més. Simplement que, que són informacions fidedignes per, per, per nostra, que hem contrastat moltíssim, que no és allò de fer així i dir eh, bequet, o que hagis tingut un input i, i, ens haguem tirat a la piscina. No, no és així. Són informacions que, que estan treballades. Després es podran donar o no es podran donar, però eh, us dono la meva paraula eh, i crec que no sóc sospitosa de... Per tant, doncs, eh, tant de bo, tant de bo puguem seguir ampliant informacions al, al respecte. doncs eh, ens fem ressò també d'un altre rumor, en aquest cas és el d'Antonio Puertas, és un jugador lliure, després d'acabar contractar amb el Granada, que segons la vot d'Almeria doncs, estaria decidint-se entre dues opcions, que seria la de l'Espanyol i la de tornar eh, a l'Almeria a segona divisió. Doncs eh, el mateix que, que amb l'altre jugador, amb Casper Tengstedt, simplement ens fem ressò d'aquesta informació de la vot d'Almeria. Uh -huh. Perfecte. Què més? Doncs eh, si no tens alguna cosa més de marcar... Uh, no, de Mercato Mercato no. Doncs anem amb una proposta que és la de l'estadi Ricardo Zamora. En aquest cas, la penya sí. Dr. Herdiga 23 va proposar ahir en una carta anomenar l'estadi blanc i blau doncs amb el nom del mític porter espanyolista, ara que ja no es dirà Stage Front Stadium. Perfecte, doncs veurem. Veurem en aquest cas doncs, si prolifera. Jo he vist eh, bastant moviment a través de xarxes socials. Doncs hi ha uh, veient què fan altres entitats i veient el desgavell que tenim en el nostre cas en el Naming Right i després critiquem que ens diguin que som de Cornellà, doncs eh, tatxem del mapa aquest Cornellà al Prat sense eh, sense avergonyir-nos i res d'on està en el nostre estadi. Però escolta'm, tenint una llegenda com aquesta a la història del club, a mi em sembla molt assenyat i molt adient que aquest estadi doncs, tingui un nom, que sigui en aquest cas el de Ricardo Zamora, i després, escolta, si vens el Naming Rai, right, doncs, hi pots afegir, com se sol dir, la coletilla, però doncs, que, que la casa, en aquest cas, l'estadi de, de l'Espanyol, doncs, porti un nom tan emblemàtic com el de Ricardo Zamora. Tenim detalls també de pretemporades, oi? Sí, com eh, vas? tenim la pretemporada del B. Abans d'explicar-te-la, deixa'm dir-te que ja sabem una altra baixa, és la d'Iker Venteo, Cert. el porter del, del filial que ha arribat a un acord amb el club i posa fi a 10 temporades a la 21, ja que va arribar com a infantil de primer any l'any 2015. I eh, doncs, l'equip d'Ignasi Sanabra es posarà en marxa el proper 17 de juliol amb les revisions mèdiques pertinents i la pretemporada serà Eh, bueno, els amistosos de la pretemporada seran, eh, en primer lloc diumenge 4 d'agost contra Altona, després dimecres 7 d'agost contra el Sabadell, després dissabte 10 d'agost contra l'Andorra a les 4 a l'Estadi Nacional d'Andorra, després tenim el dijous 15 d'agost un partit contra el Villarreal B, el diumenge 18 d'agost també contra el Nàstic de Tarragona, aquests dos partits a, bueno, tots a, a fora de, de casa i dissabte, i dissabte 24 d'agost contra el Reus, també en, en, horari per confirmar. És a dir, l'únic horari confirmat és el de les 4 de la tarda a l'Estadi Nacional d'Andorra, dissabte 10 d'agost. Per tant, en dates entenc que coincideixen el filial amb el primer equip. Interessant també eh, per aquestes sinergies de les que parlàvem, no? doncs, per tenir, doncs, evidentment, jugadors controlats, si és necessari doncs, que hi hagi intercanvis de jugadors, per tant, coincidiran en aquesta tornada el filial de Sanabra i el primer equip de Manolo González. I el mateix pel femení, el conjunt de Saramonforte que comença la pretemporada el 22 de juliol també amb les revisions mèdiques. I després els amistosos els té dissabte 10 d'agost a les 7 de la tarda contra l'AEM, en aquest cas sí a la ciutat esportiva Dani Jarque. El dimecres 14 d'agost a les 8 de la tarda contra el Cornellà, també a la Dani Jarque. El dissabte 17 d'agost a les 7 i mitja de la tarda contra el Levante les Planes, en aquest cas no s'ha confirmat encara si serà al camp del Levante les Planes o a la Dani Jarque. El dimecres 21 d'agost eh, tampoc, eh, tampoc hi ha horari ni camp confirmat contra el Montpellier i el dimecres 28 d'agost a les 7.45 contra el València a Reus. Doncs bueno, ja tenim una miqueta aquest full de ruta interessant doncs, per estar ja una miqueta al cas. I ahir el que no ens vam fer ressò és que hi havia un fitxatge també per la 21, en aquest cas pel juvenil A, que era el de Rubén Maia, que és un extrem dret que arriba procedent del nàstic de, de Tarragona i s'incorporarà a la disciplina del juvenil A de Javi Què més? Jo crec que ja ho, ho, tenim tot, no? Doncs apa, acabem un bloc de notícies de nhi do dents, eh? Ja passem de dos quarts d'una del migdia i us he de parlar de Ferco, Ferco que són especialistes en hipoteques. Són els que t'oferiran les millors condicions, els que rastrejaran el mercat per tu. Per tant, què faran? Primer de tot, evitar-te mals de cap, a una visita a una entitat bancària, una altra. Ells treballen amb totes les entitats i ells són els que faran eh, aquest testeig. Escolta'm, tu què m'ofereixes? Quin tipus d'interès? I tu t'asseuràs amb ells mitja hora i ells et posaran sobre la taula les millors opcions que tinguin pel que tu necessites. Una hipoteca per comprar una primera vivenda, per una segona vivenda, una refinançació, per fer, per exemple, el teu somni realitat, una hipoteca projecte. Tens un terreny i vols construir una casa? Doncs una hipoteca projecte. Servir veis. Doncs, des de que comença tot el procés fins que acaba i no és fins que acaba quan tindràs que rendir comptes amb ells. Per tant, acompanyament a l'anàlisi de propietats, la financiació la gestió i la tramitació, també molt important, en treballen per, eh, en aquest cas, clients que visquin fora per clients estrangers, siguin residents o no residents. Per tant, si després del que t'he dit, eh, tens algun dubte, et convido a que entris a Fergo Gestió www.ibiscoach.com i allà doncs puguis uh, utilitzar, per exemple, el seu simulador d'hipoteca i perquè et puguis posar en contacte amb ells. Jo et dono un número de telèfon, que és el 93 447 39 40, 93 447 39 40, Pots entrar com et deia, a la seva web, fercogestion.com, i posa't en mans dels millors especialistes en hipoteques. Tenir un 4,9 sobre 5 de valoració no és casualitat. Més de 5.000 hipoteques tramitades, Ferco I dit això, ara, si et sembla, anem ja a la pregunta del dia que ja la podríem haver deixat quasi uh, viva durant el programa per saber una miqueta quin eren els inputs i si agradaven o no les samarretes. Això, en tot cas, mira, us ho podem preguntar demà. Però anem a, a la pregunta del dia, perdó. Pregunta del dia, avui que hem demanat coves. Doncs us preguntàvem si us il·lusionen aquests noms que estan sonant com a possible, possibles reforços aquest estiu. Un 46% doncs de, pensa que no, no acabaran arribant la majoria de, dels que són més, més il·lusionants. Un 20% diu que bueno, donen pels, per salvar-se i, i res més i un 17% diu eh, que sí, que li estan sorprenent aquests reforços i el mateix 17% o un altre, però el mateix número diu que no li, no li il·lusionen res en aquest cas Tu en quin punt estàs, Kowalski? És complicat perquè, home, ja no noms, hi ha noms que m'il·lusionen Manu Trigueros m'il·lusiona Aquest, eh, no sé si la paraula és il·lusió, però m'agrada però altres que han sonat com Corbelo, Gumbau, Dotor doncs, eh, no. per tant haurem de veure quins són més certs que falsos i, i veurem amb el que acaba arribant què queda. En tot cas, jo crec que Clar, eh, aquest any no crec que sigui un any molt il·lusionant, diguem, no crec que sigui la paraula, per tant, Yo creo que Mesquida que ilusión, son fichajes prácticos para salvar la categoría. Por tanto, bueno, pues ya que está para salvarse y punto hasta uh -huh. Doni. Y entre los comentarios, si alguna ha destacado? Si sea, más allá de este voto que Botcan anda se atavié, algunos comentarios, ¿veis que ríos? No sé. Sí, porque Rafa la <laughs> calle dijo que cada Quina año por. es el Matech. fulanito suena para el español. Al día siguiente lo quiere también el Getafe. Los tres días ha fichado por el Celta. Siempre igual. Llegará algo el 31 de agosto. Pero y como un no voy a valorar rumores. Hay que valorar lo que realmente llegue finalmente. el Jota Amol es diu eh, sobre el paper dels de, noms que van arribar la temporada passada eren molt vàlids crec que no té res a veure amb els noms sinó amb el sistema de joc i com tenen pas, pensat que encaixin això també és molt important Humor Brogol diu per a fitxar paquetes mejor cantera un equip ordenado duro i que corren el Miquel Casals diu los dos descensos i la incierta hoja de ruta de rastar han provocado la amenaza de dissolució de l'espanyol no, no està parlant de la pregunta no està dia, parlant no. de la pregunta no. ha, ha anat a fer una dissertació Juan Jovillat de si los nombres son verdad se contradicen ellos solos. Al Jaumo Palacín de Diu, como no sea que Gragarza ya tenga vendido a alguien, dudo mucho que podamos gastar 7 millones. Bueno, es el tema que sí. de del de, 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 de al Benfica. Limón de laboratorio de depende del significado que demos de cada uno a la palabra ilusión. Al perico ortodoxo griego de Diu, exfutbol, exfutbolistas, jubilados y toyos, estupendo. Bueno, yo no, no voy ¿no? a así, porque porque veces... trigueros aquests que potser tenen aquesta crítica, no? perquè no són jugadors molt joves, però... Ja, però és que dia d'avui, a mi em flipa, ningú m'ho ha preguntat, eh? però és que em flipa que donem ja per jubilats a jugadors de 30 i 31 anys, per exemple. Vull dir, és que les coses han canviat moltíssim, moltíssim. I, i hi ha jugadors doncs, que realment poden a, uh, mostrar uh, el seu prime amb 31 anys. Vull dir, és que no seria la primera, ni la segona, ni la tercera vegada que arribés. Per tant, em sorprèn bastant quan la gent doncs, es fixa eh, eh només en l'edat doncs, per valorar un possible fitxatge o no. Mm, no ho sé. Uh, quants anys té Martin Braithwaite? Pregunto. No, no, ja ho sé, que són 33. No, no, gràcies, eh, Ferran, perquè Ferran, com sempre, dimarts puntual, doncs sempre el tinc aquí, però sí, ja ho sé, però vull dir, uh, no ho sé, eh, no, Santi Cazorla, eh, que l'hem posat uh, pels núvols uh, amb l'Oviedo, o sigui, hi ha jugadors, uh, jo me'n recordo, a Duriz, a Duriz, per exemple, va arribar el seu prime uh, passats els 30, i dir, és que hi ha casos de jugadors. Vull dir, jo crec que no estem per posar-nos tan estupendos amb el tema de, de l'edat, no? A mi, Trigueros, saps a, saps a quin fitxatge em recorda? No Aquí. de l'espanyol, eh? però em recorda quan se sonava a fitxar Moï Gómez, que justament venia al Vila Real, eh, uh -huh. ja amb una etapa potser una mica tirant cap a veterana, i era el típic fitxatge que és molt coherent, no? perquè és un jugador que està en un nivell superior al que és el teu club, però hi ha un moment que potser, eh, pel, pel, perquè físicament ja no està al seu màxim o perquè tenen uns altres plans, el seu club ja no el vol. I aquests fitxatges, jo crec que quan el, el veu l'aficionat de l'Espanyol amb altres equips, normalment fan enveja, no? Quan tu veus aquest tipus de fitxatges, no, no sabria dir-te ara un altre, però jo crec que, per exemple, en aquest cas de Moï Gómez, quan va fitxar per Osasuna deia, escolta, doncs és un jugador que potser a l'Espanyol estaria bé, no? Per exemple, en el cas de l'Espanyol, Granero, no? Granero va sortir molt bé, també venia de la Real de potser baixar una mica el nivell per tema físic, però l'Espanyol va rendir molt bé, per tant, no sé, jo jutjar el jugador només per l'edat, una altra cosa és que tu ja el vegis que, perquè l'has vist a l'altre equip i veus que no, que no va bé, però jo crec que Trigueros és el que està jugant menys però no sé, jo crec que la qualitat la manté, no? Jo penso el mateix, no se li haurà oblidat a jugar a futbol i més quan no estem per posar-nos especialment exquisits. Si tinguéssim un, un, un... Bueno, és igual, ho deixo aquí. Eh, us parlo de Ferran, us parlo de Ferran i ho faig amb ell aquí present. Jo et pregunto, Ferran, per parlar de Ferran vacacional, prefereixes que ho faci jo o fa dies que no escoltem a, a Maimó i el hit que va crear per Ferran vacacional? You decide. Què prefereixes? Que jo parli de Ferran o que escoltem el, el hit? Hombre, buen día Marta, buen bon bon día Familia Parica. Si andáis em a escoger, a dos, ¿no? ¿A dos? Sí. Vale. ¿Podemos tener preparado el hit de Farran vacacional? Sí. Entonces, ¿cómo se llama el hit? Y es Farran vacacional. Tiene una oferta fenomenal. Vacacional. Alojamientos de calidad. Tanto en montaña como en el mar. Y es para Tiene una oferta fenomenal. Vacacional. Alojamientos de calidad. Tanto en montaña como en el mar. Farran Vacacional. Es un río, te agrada, ¿eh? Hit que Ket Hitkens va a crear a nuestra amiga Maimo Està molt bé, molt bé. Molt agraït el senyor Maimú. Eh? Doncs escolta'm, us parlo jo també doncs, de Ferran Vacacional. Ho teniu a tope, no, Ferran? Perquè vam mirar una miqueta sí. aquests calendaris. Casa Tico, hi ha, hi ha un foradet al mes de juliol. Ah, bueno, va bé que ens diguis aquestes coses. Ni tal, aquí el tens. Perfecte, doncs mira, teniu aquesta setmaneta que si neu així a ultimíssima hora i no sabeu on anar, doncs jo crec que no hi ha millor opció que visitar casa Ticó, eh, una de les magnífiques cases que, que té el, el Ferran, que a la tenim a, a, Tarragona, oi? Aquesta, Ferran? Sí, concretament Roda de Barà. Doncs a Roda de Barà, amb vistes al mar, però si dius, escolta'm, que em fa una mica de mandra, doncs mira, quin espectacular piscina tens, amb aquest porxo per fer una barbacoa... Uh, jo no m'ho pensaria. Jo, si no tingués plan i aquella setmana estic de vacances, ja us dic jo que trucaria ara mateix a Ferran Vacacional perquè em reservessin aquesta magnífica casa. I com aquesta, doncs moltes altres, eh? Si te'n vols anar a la muntanya, doncs ja saps, cap al Montseny, allà hi tens gran castanyer, petit castanyer, però important, si neu a última hora, potser és complicar trobar algun foradet. I... Ferran, que aquest any compleixen 50 anys eh, i ens està farcint de, de galetes aquí a l'estudi per commemorar aquest 50 aniversari de bombons que ens porta cada dia, és el nostre paranual particular, Ferran, doncs hi ha una altra, hi ha una altra divisió de Ferran, evidentment, que és a, en la que són experts en el mercat immobiliari. Lloguer i venda de locals comercials, lloguer i venda d'oficines, arquitectura, project management, inversions immobiliàries, tot això doncs ho tenen a ferran.es. Aquesta és la seva web, que a part és molt útil perquè hi tenen un canal de WhatsApp en la que tu pots entrar, fer la teva consulta i obtindràs immediatament la teva resposta. A més, també tens un buscador, evidentment, d'immobles. Eh, Tot això a Ferran vacacional, les vacances a la teva mida i a ferran.es doncs tot el que és relacionat amb consultoria immobiliària. Dit això, ara hauríem d'anar... Què vols que fem? Opinió? Que o ens n'anem amb tàctica coves? Anem amb tàctica coves, va. Vale. Vinga, va. Doncs eh, avui porto una secció, la veritat que no sé molt bé com enfocar perquè crec que avui em cauran pals. Uh! Perquè avui... Sí, és un abroparagües, ja? És una mica abroparagües perquè avui parlem d'Àlvaro Aguado. Uh, va, És doncs un vera. Que, bueno, eh, Genera una miqueta de tot. Si, el, si dius el seu nom tres vegades eh, davant d'un mirall a les 3 del matí, mm -hmm. no sé què se t'apareix, però pel que es parla últimament d'ell, doncs jo crec que s'està exagerant una mica, ¿vale? I sent el primer que, que li demano més aguado, evidentment perquè és un jugador que m'agrada i, i que crec que té més potencial del que l'hem vist a l'Espanyol, us porto algunes estadístiques comparant-lo amb els que podríem dir han estat dels millors eh, migcentres de la categoria per veure que potser, doncs, eh, comparada la seva temporada en general, que ha acabat malament, ho sabem tots, però en general no ha estat tan dolenta i realment té estadístiques en molts casos millors que molts jugadors que que, bueno, que també han destacat molt la segona divisió en, en, la seva posició. Però en aquest cas començo per una crítica. Per exemple, gols i assistències. Veiem que no ha fet, eh, no ha fet més que cap dels jugadors que, amb els que els comparo. Aquests són Víctor Meseguer i Moncho del Valladolid, Colombato de l'Oviedo, Nico Castro de l'Elche i, i, i Mateus de l'Eibar. Vale? Aquests són els que ha agafat, més o menys, jo crec que els mitjans de gaire més organitzador, dels millors, no? De segona, no sé si potser trobeu falta algú, però jo crec que són dels, dels que han estat millors i dels equips de, de més a dalt. En aquest cas, per exemple, gols i assistències, doncs potser se li hauria de demanar una mica més d'arribada, no? A, a, a jo estic d'acord. Tampoc em sembla la seva funció principal, però és veritat que amb això doncs, podria haver sumat alguna assistència més, podria haver-se atrevit amb algun xut més i potser hagués acabat amb un gol més. Està clar, Vull dir que no, no vull dir que no hi hagi crítiques, que no es pugui criticar la seva temporada, però mirem altres estadístiques en les que sí ha estat millor que aquests jugadors. Per exemple, conduccions progressives, conduccions cap endavant. Això són conduccions cap endavant. I fa més que tots aquests jugadors. Les dades estan amb, amb en partides entre 90 minuts, és a dir, per això veieu números tan petits. És a dir, fa eh, doncs 3,29 conduccions cap endavant cada partit. No? 2,17 i, i així. Que jo entenc per això dic que doncs, també s'ha de criticar, que moltes d'aquestes conduccions potser els altres jugadors les fan més endavant. És a dir, no és el mateix doncs, agafar la pilota a la base de la jugada i conduir cap endavant que fer-ho a l'últim terç. No dic que no, eh? Però crec que s'està exagerant una mica amb això de Aguado no condueix, Aguado no passa cap endavant i ara veurem justament el tema de les passades cap endavant, passades progressives doncs també és el líder d'aquesta estadística eh, amb jugadors com Mateus que també fa moltíssimes, Colombato que ha fet més assistències en aquest cas, per exemple doncs, bueno, també lidera aquesta estadística guau, que ja dic que potser aquestes passes cap endavant no totes són tan decisives com les que fan Mateus o Colombato, per exemple però, doncs, eh, el que són les dades doncs estan allà, no? Més eh, estadístiques, passades completades aquestes són perdó, el, el percentatge de l'anser en, en les passades completades doncs eh, en aquest cas, bueno, l'estadística és molt evident, no? Eh, és el percentatge de, de passades que completes amb èxit i ara la veureu, doncs també, també és el millor, és cert que està empatat amb, amb Nico Castro, però doncs eh, té la millor estadística, ara no l'estem veient ara Àlvar, ara, ah, estava no sé què estava pensant aquesta estadística és la que us deia, veieu que també està també és el que més eh, millor percentatge de, de passada entre aquests jugadors que, que us he triat. Una altra cosa, distància progressiva, és a dir, sumant totes les passades que fan cap endavant, quina distància eh, sumaria en total eh, cada 90 minuts, si tornem a passar la fotografia. Aquí està, en aquest cas no és el millor, sí que està Colombato per davant, però doncs, eh, són més que les que fa Mateus Pereira, Nico Castro, Monchu, etc. Després tenim passades Completades, però... Eh, sí, perdó, són les passades completades en total, després veurem les llargues. Aquestes són el número simplement de passades que es fan amb èxit, s'ha de dir, vale? que arriben al, al company, també és el millor. Ara sí que veurem les passades llargues, és a dir, d'uns doncs, eh, certs metres de distància, també és el que fa més amb èxit i després, la que m'ha sorprès més, la veritat, perquè, com dic, jo crec que en el que és últim terç de camp sí que se li hauria de demanar més, però és que també és el jugador que ha fet més passades que entren en l'últim terç. Potser, el que interpreto, és que no han estat tan decisives. Potser han estat obrir a un extrem, que ja està a tres Ana, quarts. Dir, és, que, és que no em casa gens. Dir, o sigui, jo em paro a pensar i és que no, no, no ho veig. Ho diuen les estadístiques i serà per alguna però... Que ensenyo les estadístiques no per dir que ha estat el millor migcampista de la categoria, que tot és perfecte. Vale? Hi, ha, hi ha coses a criticar i, evidentment, les estadístiques per si soles no ho diuen tot. Però, home, un jugador agafant la imatge que s'està dient aquests últims dies de l'Espanyol amb aquestes estadístiques jo crec que no casa gaire. Jo crec que s'està exagerant una mica, no? No sé com ho veureu, eh, no estava llegint el xat ara, potser m'estan caient pals o potser em donen la raó, però no sé com ho interpreteu la gent que està sent tan crítica amb Aguado que, que tingui aquestes estadístiques en les que és millor que molts jugadors doncs, eh, no sé, com Colombato, que per exemple quan sona... Diuen doncs que t'ho has, inventat. Que has inventat. No, són de FBRF però... les estadístiques, les podeu anar a mirar vosaltres. I no, no Però sí que és veritat que la sensació que dona és que a, el que veiem en estadístiques jo crec que ens costa saber-ho traduir en el que hem vist eh, a, al dret i a l'esquerra de, ca, de cada un en un partit rere un altre. Jo crec que és més incredulitat que una altra cosa de pensar que pugui tenir aquestes estadístiques quan les sensacions que tenim envers el jugador, el seu, bam, envers, el jugador no, envers el rendiment i la posada en escena del jugador, és com que no, no casen, la veritat. Jo crec que aquesta és, és una miqueta la, la conclusió de tot plegat, no? Vull dir, si són aquestes estadístiques, seran. Eh, però, doncs, eh, és com que no casa. Ens diuen, comentar lo de les camisetes! P6, eh, què, vols que comentem? Si sí, les hem comentat, les hem ensenyat i ja ens hem recreat, hem donat la nostra opinió, la gent ha, ha pogut votar si li agradaven, si no li agradaven... Aquí les tens. I, si no, pots anar a la nostra web, palagradoblent.com, i allà les tens, les tens uh, publicades. Què més, Cobas? Doncs res, no, veig al xat que, que Aguado és molt dolent, eh, però no em diuen per què. L'Àlex Soto ens diu que camisetes ascensor, que comentemos eso bueno, en aquest cas, nosaltres hi hem vist a, molta gent, li ha vist el símil de l'ascensor, però aquest triangle doncs, és per homenatjar doncs, aquests 15 anys del RCD Stadium de Cornellà al Prat. Aquest és la, la clocada d'Ullet que li han volgut posar aquesta primera samarreta, igual que la segona i la tercera, doncs tenen a, aquí a sota a, de, de la Xella al Panot de Barcelona, doncs en aquest cas la primera equipació a la part inferior, doncs hi ha aquests, aquests triangles. I em diuen, bé, Marta, ara sí, doncs perdoneu, pensàvem que, que ho havíem explicat bé i que havia quedat clar, però cap problema. Aquests són, eh, en aquest cas, els detalls que tenen aquestes equipacions. Què dius? Mira, Burxó et diu, no és tan malo, passo adelante en primera i veremos a ver. Jo crec que el tema és que se li demana una passeta més. Sí, sí, o sí, sigui, sí, no? i que no se li hagi de criticar, demanar més, jo sóc el primer. Jo crec que és un jugador que pot donar més perquè l'he vist i, i ho sé, és molt bon jugador però no sé, l'estic veient com si fos, no sé, un jugador que, que ha fet una temporada absolutament horrible, que no serveix per res. No sé, tampoc em sembla això correcte, no? Bé, qualsevol cas. Us parlo de reformes del Mau, que això no, no, no és, que és, que és preciós. És preciós com us ho deixaran absolutament tot. Si voleu fer un lavabo, si voleu fer una cuina, una reforma integral, el que diguis, uf, és que aquest terra, és de l'any de la Quica. Necessito canviar-lo. El terra també te'l canvia. I si dius, escolta, que està tot per reformar sencer, una reforma integral, quita la pilota. Doncs en aquest cas, el senyor Juanjo Dalmau, amb la seva empresa, reformes Dalmau. Gent amb experiència, gent seriosa. Costa molt trobar gent seriosa eh, i responsable. Gent a que els donguis les claus de casa teva, marxis a treballar i te'n tranquil, perquè saps que quan tornis tot estarà absolutament millorat, o sigui, tot anirà més. Important, es comprometen i et donen una data de finalització. Aviam on trobes algú que vulgui signar-te signar-te el dia que marxaran de casa teva i tindràs tot fet. Doncs aquests són la gent de reformes del MAU i no només això. Treballen amb tot tipus de materials, sempre de bona qualitat, però evidentment es poden adaptar una miqueta doncs, a les necessitats de, de la teva butxaca. Li dius, Juanjo, aviam qualitat-preu, doncs, que sigui correcta, però que no em puc gastar la vida. Tranquil, que Juanjo Dalmau t'oferirà una gamma que en relació a qualitat-preu complirà amb les teves expectatives. Si vols les millors, les primeríssimes qualitats, també treballa amb elles, Juanjo Dalmau. I eh, una de les coses més importants de, de tot, que dius... Ostres, però és que, mira, vull fer la cuina, però ja que m'hi poso m'agradaria fer el lavabo. Doncs Juanjo Dalmau et financia. Juanjo Dalmau in person et financia. I si ja és una financiació de més diners perquè dius, escolta, va, me'n vaig cap endavant i ho faig absolutament tot, doncs ell treballa, té uns acords preferencials amb una entitat bancària i també financerien la teva obra. Per tant, us ho dic sempre, no truqueu a un llopes, no truqueu al vostre cunyat, no us poseu tutorials de YouTube de dir, escolta'm, que em vull estalviar calés i m'ho poso a fer jo, truqueu a professionals com són la gent de Reformes del MAU. Els podeu trobar, que si dius, escolta, em vull trucar-los, us ho dic, feu en planificació, perquè té una llista d'espera que fa por, i això ja sabeu què vol dir, no? que treballen molt i molt bé. Truqueu-los al 646 76 00 13 646 76 13 o els podeu anar a visitar a l'Avinguda 305, local número 2 de Castelldefels, Reformes del MAU. Anem a escoltar l'opinió del dia, que avui ens la porta el nostre estimat Ander Mirambella, que vaig poder saludar el diumenge. Molt bon dia, família Perica, com esteu? Espero que estigueu bé. L'altre dia vaig veure el xat que m'enrotllo massa. Corta ja, Ander, pues avui farem una videoopinió curta. Primer de tot, felicitats a la penya de Castellbell i el Vila. Brutal l'aplec, brutal. Em va agradar molt, per mi dels millors, conjuntament amb el de la penya de Gelida. Crec que és un dels aplecs diferents, divertits, amb, amb moltes coses I, i també aprofito per llançar una llança en favor d'aquelles penyes que no van voler a, a anar en mòdul de protesta, em sembla em sembla molt correcte que es protestin així. Entenc que no va cap a la penya de Castellbell i el Vilai, tot i que van fer una feina molt forta, sinó cap a la Federació de Penyes, doncs perquè crec que hauria de ser molt més independent i tenir una veu pròpia, una veu de totes les penyes. No? Però, bueno, és opinió personal i entenc el que van fer. Salto al tema del dia. Per mi, ahir ho va comentar Toni Alegre. Eh, per on comencem? Primer, donar-li les gràcies per sortir d'aquests 5-10 minuts. M'agradaria fer una roda de premsa explicant moltíssimes més coses, perquè quan parlem de que el club necessita finançament, no estem parlant només de l'àrea de comptabilitat, no estem parlant només de l'àrea esportiva. És molt fàcil vendre a Joan per X milions d'euros i compensar tot. Jo crec que l'àrea de màrqueting hauria de fer un pas endavant i explicar moltes coses, i quan dic explicar moltes coses, entenc que potser hi ha un punt de mala sort amb aquest últim naming right, però el que no acabo d'entendre és que ens hagi passat amb, amb el CryptoSnack, em sembla que es deia, amb Powerade, eh, i entenc el que va dir Toni, diu que a vegades s'han de prendre decisions arriscades, però si tu tens 100 acords amb diferents empreses, doncs prens una decisió arriscada amb una empresa petita, no amb el naming right o, o amb la camiseta, o no sé, a mi, a mi em sorprèn, la veritat, eh, perquè a més són diners que són molt importants i crec que és... Eh, la punta de l'Elisaberg, la, de la part més important i, i el que dona imatge. I ja estic amb tu, Toni. Eh, L'Espanyol és un club especial, és un club únic que està a Barcelona, amb una massa social eh, que ho ha demostrat l'últim partit, tot i tenir uns abonaments que per mi no estan al nivell que haurien d'estar a nivell social. És a dir, no pot ser que l'últim dia de partit omplim el camp i durant la temporada tinguem els números que tinguem, no? I la temporada anterior el mateix, i l'altra també. I les campanyes d'abonaments, eh, per mi és és un exemple. Crec que s'ha de recolzar les famílies, aquelles famílies que tenen diversos carnets, aquelles famílies que porten els seus fills, um, ha d'evolucionar. I aquí també crec que Alberto Ariza hauria de fer un pas endavant i explicar quin és l'objectiu social de l'Espanyol, no? on, te volem anar. És a dir, trobo a faltar el lideratge. I quan m'ha dit l'altre dia a la plec de penyes, és que hem de prendre els nostres errors, doncs a mi em sorprèn que, que del tema de, de l'empresa de criptomonedes turca doncs no sapíem com ha acabat el tema, que assignés amb un acord sapiguent o no, igual no ho sabia, no? però potser eh, havíem d'haver investigat una mica més sapiguem que no podien eh, operar a Europa, no? cosa així. O, o, en aquest cas doncs, eh, es va potenciar la branca de fes d'eminents dintre l'estadi, eh, concerts... La veritat, eh, el tema dels locals és una altra de les coses que portem anys allà i veiem com està l'esplau, els locals estan buits. No sé, hi ha un seguit de coses que a mi em costa entendre, igual que a nivell social, el tema de la corona, l'escut de, de les seccions, no hem, no, hem, no hem de ser tots l'Espanyol, no hem d'anar tots a una, no sé, a mi em, em costa d'entendre i és molt fàcil a vegades dir no, venem un jugador i tanquem números i ho fem tot i sumem, però és que potser sent l'Espanyol a Barcelona tindríem que tindre uns altres sponsors, uns altres ingressos, tindríem que estar en un altre nivell, jugar en una altra divisió, és que ho tenim tot. La pregunta és per què, què ens fa falta? Per què no estem competint amb els millors a nivell de màrqueting? No? Aquesta per mi seria la realitat. Una abraçada, família. Bastant curta, aquesta. Salut! Doncs moltes gràcies, Ander, sempre doncs, per la teva sinceritat, per aportar-nos el teu punt de vista eh, amb aquesta actualitat que envolta al nostre, el nostre club. I ara estem pendents de que ens entri el Pedro Nieto. No sé si el tenim ja preparat o, o no, Barrantes. Sí, em diu que sí. Doncs, escolta'm, avui ens va tot rodadíssim. Pedro, què tal? Bon dia, com oh, estàs? Què tal? Bon dia, bona tarda a tothom. Bona tarda. Bé, escolta'm, avui volíem centrar-nos una miqueta en noms, en aquesta confecció de plantilla, però ens ha atropellat l'actualitat de les samarretes. No sé si has tingut oportunitat de, de veure els nous dissenys. Doncs no, fixa't, fixa't que acabo d'arribar fa 5 minuts de, del gimnàs i em veus amb la roba i tot del gimnàs perquè he estat un parell de dies fora i tinc remordiment de consciència, o sigui, de menjar. Llavors he mirat al gimnàs, i mentre estic parlant amb tu, doncs a tu de veure la samarreta, o sigui que sí, en un sí, moment no? t'ho dic. Ara... Ja, tenim, ja tenim nova pell. A la primera equipació hem tornat una miqueta a la, a la ratlla una miqueta més estreta i, i al coll. La segona equipació trenca bastant perquè anem a un color púrpura amb detalls de color rosa, també doncs, els dorsals seran roses i les mànigues amb un gris i la tercera doncs, eh, negra, fosca, amb una petita... Eh, franja horitzontal. Les estàs veient? Que et veig sí, la cara... Ja estic veient... Sí, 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 bastant bé, no? Bueno, al final és difícil ser... treure una novetat quan les samarretes dels equips són les que són. És veritat que a vegades es fan coses rares, sobretot amb la segona la tercera equipació, però em sembla molt sòbries i molt nostres i, i com no, doncs, mira, la tornada de l'Espanyol a la primera, doncs, Uh, no està malament. Al final, el que compta ja sabem, eh? Ens eh, sí, no, no. més menys, però l'important és començar a guanyar i, i fer un món bon aquí competitiu per l'any que ve. Que entri la a, pilota... La aquí està. <laughs> que, és. que entri la pilota, que celebrem moltes victòries i, escolta'm, les veurem moníssimes, les samarretes, llavors. Sí, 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 les estic veient ara en moviment. No, ah, són xules, són boniques, són boniques. En moviment guanyen molt, canvia. eh? La veritat. Sí, sí, sí. sí. La, la, la color lila m'agrada bastant i, i la rosa, doncs, el que diem. Bueno, el merchandising del futbol d'ara eh, ho veix, això. O sigui, que content i, i que quedi bé la publicitat i que vinguin molts més sponsors per, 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 lo... Bueno, segurament que és una un motiu positiu pel club, no? Clar que sí. Aviam, Pedro, estem en dies, doncs ja se sap, eh? Mercato, cada dia surt un nom, es vincula tothom a l'òrbita de, de l'Espanyol. Des d'aquí, des de la grada, hem pilotat les informacions, això sí, d'Aguer, aquest, i de Manu Trigueros. No sé si estàs una miqueta al cas de tots aquests noms que s'estan vinculant. Sí. I, sí, sí, I avui a sí, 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 la pregunta sí, sí. del dia, doncs, precisament volíem saber una miqueta la nostra gent què pensava, si els il·lusionaven els noms que, que sortien, si creien que no vindran. Uh, et pregunto a tu, del que està sonant, què t'està semblant? A mi em sembla bé, no? Perquè al final són jugadors que els conec molt bé, tant a Manu com a Aguer. Aguer, òbviament, pel tema de la segona divisió que porto uh -huh. molts anys ja, com saps, comentar la segona. És doncs un futbolista que que, bueno, que té les seves cosetes com tots els futbolistes, per bona o per, per dolenta, però això el club és l'aposta que fa, no? O si sigui, tu portes una guerra que et per mi, tu tens de fer-ho, protagonista aquest futbolista. Tens de tenir la pilota, tens de tenir futbol, més enllà que aquest jugador és un jugador que, que la pilota parada és un, una burra, és una bestialitat, és un jugador amb una esquerra sí. increïble i que per mi els últims dos anys a l'Eiva ha donat la seva millor, millor versió. Si veieu la seva trajectòria com a futbolista, ha estat a grans equip, però no ha acabat de, de consolidar-se. No? I llavors, per mi, eh, Graquetx és un bon fitxatge, sempre i quan quan la proposta de futbol sigui de ser eh, una miqueta el que feia l'Eiva, no? ser protagonista, la pilota, un equip participatiu, que vulgui tenir futbol, més enllà, no, no vull dir, com sempre diem, eh, possessions eternes, no, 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 que sigui protagonista amb la pilota, no? més enllà de, de l'estil que tu vulguis. I Manu Trieros, doncs, et diré una, una, cosa, és, és, molt, és molt gratificant, no? perquè jo, aquest jugador, abans d'estar de, mitjans de comunicació, vaig estar gairebé 11-12 anys com a gent, com a representant. I jo, mm -hmm a l'empresa on treballava era el seu agent. Conec els seus pares, conec, el conec ell perfectament. Quan va marxar del Barça juvenil va marxar al Múrcia, al Villarreal, Antonio Cordon, que va marxar del Villarreal, el va portar. He tingut molta relació amb ells, fins que bueno, vaig agafar una altra direcció, però em sembla un fitxatge també molt bo. I una miqueta amb la línia d'Aguera Ketxe, eh, futbolista de pilota, de tenir a pilota, un futbolista que, que és veritat que ha perdut protagonisme al, al Villarreal, però és un futbolista amb una qualitat tremenda. No? O sigui, per mi són fitxatges il·lusionants i fitxatges que a l'afició per mi els té que agradar sobretot per la línia i el perfil de jugador que són i, i bueno, per jugar a primera doncs, tens que tenir qualitat, tens de tenir bons jugadors, i aquests dos jugadors eh, són bons jugadors. sí, és el que dèiem, que són noms que ens quadren moltíssim, a part doncs, un acaba lliure, l'altre serà desvinculat del Vila Real. Veurem doncs, si finalment acaben arribant a, a, bon port, perquè ja sabem com es treballa això, o sigui, més enllà del que avanci l'esportiva, per exemple, en el cas de Guerra Quetxo ens explicaven que, que estan pendents de que des de la Xina donin llum verda a, a, a que es pugui materialitzar aquesta operació. Per tant, doncs, com son, Marta, com, com són això de la Xina, eh? Com si fos molt lluny, eh? I és molt lluny, eh? Però és que el problema és que jo crec que se'ns demora tant, o sigui, a part de que està lluny, ja està una trucada, de fet, però sí que és veritat no és nou que en els últims mercats de fitxatges doncs hi han hagut moltes operacions, doncs que s'han acabat trencant doncs perquè no han acabat quadrant a els dirigents, un cop s'han traslladat aquestes propostes doncs per un motiu o altre doncs han caigut moltíssimes negociacions pel sí, camí. A mi, a mi el que m'està agradant molt aquests dies és la, la rapidesa. L'Uagil que està fent, el, prenent decisions al club, per una mm -hmm. cosa o per una altra, pel filial, pel primer equip, l'entrenador Manolo, que surtin noms. Al, al, final jo crec que és important, eh? o sigui, reaccionar més enllà de que podem estar més contents o, no, o, estar, o, me, o, bueno, o menys contents amb, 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 la gestió del club o la secretaria tècnica, que segurament hi ha molts matisos que no coneixem, però m'agrada que el club hagi, hagi, hagi sigut àgil, eh? ha sigut donant resposta, fent ra, rapidesa, prenent decisions. Després, un tot, no? Seran millors o pitjors, però m'agrada que, que, que de seguida el club, allí des de la direcció deportiva, igual que quan donem pals justificats o injustificades, ho diem, uh -huh. doncs a mi m'agrada molt. No? I, i, I això crec que enganxa l'aficionat, crec que torna una miqueta la il·lusió del club, que amb l'ascens la, a primera edició ja, ja per si és un un, bueno, és un bon al·licient, però m'agrada que des del club s'estigui sent, sent bastant àgil a l'hora de prendre decisions i, i col·locar gent a, bueno, per no perdre temps i, bueno, i, i començar i fer una bona base de cara a l'any que ve. No? Sobretot això també per engrescar-se una miqueta. O sigui, vam tenir aquest punt de, de bogeria, tornem a primera, però després del dia següent tots estàvem ja... Val. I quin serà el projecte? I però, o sigui, sempre estem amb aquella cosa sí. constant, per tant, doncs, que puguis sí. anunciar dos o tres fitxatges relativament a, aviat doncs, serà important també, evidentment, perquè tu ho saps, l'important que és que hi haurà una base sòlida de, de l'equip, vull dir, no hi haurà una revolució, però és important que el míster, eh, el dia 16, doncs ja comenci a treballar, evidentment, amb, amb les màximes peces possibles. Sí, sí. Jo, mira, amb els més coneguts, amb els més, més propers molts amics, que hem jugat a l'Espanyol, que és un company que portem molts, molts anys, no? seguim el futbol. Sempre ho diem, al final el club té de tornar a ser una miqueta el que va ser 6-7 anys, no? La capacitat que podíem de tenir un Lucas Vázquez, un Asensio, no? Poder persuadir, convèncer qualsevol jugador de que vingui, però que es quedi, també. Que no... Això no ens ha passat els últims anys. Eh, podem dir no, no? I ara Morena, és veritat que va marxar, Borja, Raúl de Tomàs... No tenim aquesta capacitat de persuasió de dir al futbolista, vine, venim aquí a Barcelona, un gran club club, això ho tenim que recuperar. Crec que és un treball difícil, però crec que és una, una, una de les eh, tasques que el club, la secretaria tècnica, si volen que aquest club segueixi creixent, que és una cosa que, que hem estat resaltant tot l'any, o jo sobretot, si ho recordes, crec que tenim de tornar a ser aquest equip, eh, no sé, jo me'n recordo, eh, potser fa molts anys, no? Eh, però jo sempre ho he dit, no? quan em diuen, no, espanyol, no sé què, jo me'n recordo de l'any 97, 98, 99, fins al 2000, que vaig estar a, una miqueta entre primer equip i filial, jo vaig coincidir amb jugadors, ostres, increïbles, no? I, i després, el que dèiem, no? jo jugava contra l'Atlètic de Madrid o, o anaves convocat i l'Atlètic de Madrid d'ara llavors no tenia millor equip com nosaltres, el Villarreal no era millor que nosaltres, la Real Societat i Tatiga Equips perquè veien com sí, està un no? club i com està l'altre, no? I teníem aquesta capacitat de, ostres, l'Espanyol o què? Ostres, l'Espanyol però això crec que ho hem perdut, no? Llavors, tenim de recuperar això i crec que seria una bona notícia també, no? Que, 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 que aquest any sigui un començament d'un futur més enjuvernat, amb més esperança, no? estar mirant el que passa d'aquí quatre dies mm -hmm. i treballar amb, amb, temps. El futbol, sempre ho diem, eh? el dia és el dia a dia, no pots pensar a futur, però sí que com a club tens de plantejar-te a llarg termini, no? que aquests equipos ho han fet, Real Societat, Villarreal, fins el Villarreal, jo he jugat al Villarreal, a, a, el, el Tinc Madrigal, que uh -huh. és el germen d'això, no? que sí. està la segona divisió, i em fa goig, em fa goig, no? I, i ben que l'Espanyol, doncs pues, sí, està jugant peligrosament amb la seva història, amb aquests ascens, ascensos i de tal, però el club, el club té que recuperar aquesta essència de voler venir a l'Espanyol i quedar-te. No? Projecte. perdona que em posi Pedro. així perquè és, que és no, un, pues el que calent. No, no, però és veritat, sí, sí, però sí. és el que venim demandant des sí, de de anys, projecte, Pedro. Jo sempre ho he dit, clar, jo, jo, sempre ho he dit. Jo potser no he tingut un recorregut, no ho he tingut, no? He jugat quatre cinc partits, Intertoto, algun de Copa del Rei. És veritat que hem amat molt del primer equip als anys 95-96, quan Camacho quan va pujar i això. Però segurament aquest sentiment de, de pertenya de dir, ostres, jo, jo he estat a aquesta plantilla, jo conec el club, sé, sé el que el club podia fer, els jugadors que venien, la capacitat de, de, que vingui Snyder, de, WD, de reducció del seu moment, d'Imael Urzó, Forzai, de Branco Bernovic, estem parlant de jugadors de... i després la cantera, no? el, que, el que uh -huh. va suposar per nosaltres. Tenim de recuperar això i no és fàcil, no és fàcil, però crec que, que ho podem fer perquè el club per mi és un gran club que de moment, pues, òbviament, eh, crec que està en una, en una trajectòria, en una línia que no ens, eh, no ens convé per res. No? Totalment, estic, tota... estic molt d'acord amb tu, Pedro. En algun moment s'ha de posar aquesta primera pedra i després d'aquest últim patiment, doncs, escolta, ara que hem tornat a primera, aprofitem aquesta embranzida i dir, comencem a fer sí, les coses. I jo, eh? jo, i, jo dic amb amb ella sana, no? perquè la, la, la Real Societat porta sis anys classificant-se per Europa, més enllà de Champions. Tu creus que nosaltres no podríem ser la Real Societat? Jo crec que sí, perquè ho hem sigut. I segurament una situació que era molt més difícil, no? al final la, les competicions europees han, han, han variat molt, ara es pot jugar a Champions, a l'Europa, a la, la Conference, però el futbol d'ara ja no es tracta de guanyar un títol, no? Poc, poc equips poden guanyar un títol. Només guanya un, no? Però com a equip, com a entitat de, de sèrie, ho podem fer i tenim infraestructura, tenim una gran ciutat i tenim, sobretot, una gran, una gran afició. Molt d'acord. I Hola. perdó que em posi així perquè em, em no. calento molt, eh? <laughs> Però és normal, perquè tots volem tornar a estar on hauríem d'estar en tots els sentits. O sigui, ara ja tornem a estar a la categoria que ens pertoca. I ara, doncs, es tracta sí. doncs, de seguir pujant escales. coves li vols preguntar? Sí, bones, Pedro. Jo volia seguir amb, amb aquest tema de projecte perquè els fitxatges eh, que són estan tenint una mica de crítica en el sentit de que són bastant veterans, per exemple, com els noms de Trigueros i, i Akeche. No sé si ara que parlaves d'això de, del projecte et preocupa si tots els fitxatges són d'aquest estil, doncs eh, que, que al final no s'estigui construint res cap al futur, no? que sigui com per salvar aquesta temporada i ja està. Sí, però que una miqueta és la conseqüència de tot, no? Eh, a, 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 hi ha hagut dies que hem parlat de la cantera. Eh, sí, a veure, la cantera és una arma de doble filo, com, com dic jo, no? Dic, ostres, estan preparats els nois per, per estar primer equip? Eh, sí, nosaltres els veiem jugar el diumenge amb el bé ens sembla bons jugadors, però una cosa és amb el bé i una altra cosa és competir a primera divisió. I això és difícil, no? A mi tot el que sigui reforçar l'equip m'agrada, m'agrada, perquè l'Espanyol està en una situació on no podem anar al mercat i gastar pasta, m'entens? d'alguna manera de a, a moldar el mercat i la teva situació. Per mi són grans jugadors, són contractes d'un, dos anys, crec, i aquests dos jo crec que són futbolistes que, més enllà que tinguin 29, 30, 31 anys, jo crec que són futbolistes amb rendiment, pel que els conec, sobretot el Manu Trigueiro a nivell personal, no vindrà aquí a tocar-se la pera, o després el futbol és com a futbol, el pot lesionar, el company està millor que tu, Pero creo que la situación es la que es. Yo, yo entiendo aficionado al español, ¿no? que digo, bueno, pues ahora está aquí por TEN. Claro, que si no llegas a 17, dibujas en esa primera división, estás morto. Y no es así. Son cánones excepcionales. ¿no? Y el español tiene que fichar calidad y experiencia por la categoría, que es los nombres que surten para mí y ¿no? Bueno, Aquí está el currículum de Manu verdad el ha apartado protagonista con bien, pero. Jo el conec perfectament, és un jugador que porta a portar moltíssim al, al club, com a persona, com a futbolista, i, i tot el que sigui a portar per l'Espanyol, per mi són jugadors molt interessants. Després vindran o no, no, però per mi sí. I Pedro, et tiro l'última. Uh, preguntàvem ahir... Quants fitxatges creia la gent que s'haurien de fer? O sigui, tu, amb la radiografia que has fet durant tota la temporada, veient les baixes que ja tenim confirmades, una miqueta aquesta trajectòria que portem, eh? perquè si hi ha alguna cosa, a part de demanar projecte, jo crec que demanem extrems des de fa masses anys. Sí, jo et pregunto, sí, sí. Uh, quants fitxatges creus que hauria de fer uh, a l'Espanyol i en quines demarcacions doncs, haurien d'arribar? De, jo més que quantitat de diria prioritats. prioritats. Per uh -huh. mi el mi, Grafanyol té un problema als laterals, per exemple. No? Jo crec que Omar ha donat un pas increïble. Per mi és un futbolista que, bueno, que, que em semblava un jugador que, va, que ha sortit de la cantera, però que ha crescut d'una manera increïble. Ara uh -huh. ho ha demostrat a segona, com sempre diem, a primera. A l'esquerra, al dreta, sembla que, que pot ser un central també. Eh, si bé Manu Triguero, ja són centrocamp centrocampistes més ofensius. Però, sobretot, Recuperar el gol, no? Tratar de mantenir Abreu i Apuada. Per mi és fundamental I si mirem enrere els últims quatre o cinc o, anys, o més, no? Hem tingut... No sé, l'Espanyol ha fet més difícil, no? Que és tenir gol. Mai, mai, els equips tenir gol és molt difícil. L'any que no vam tenir gol va ser l'any que vam baixar a segona, que el Reu de Tomàs va venir al gener i encara va fer un bon part, però no ens va donar. Llavors, si sí, tenim una miqueta de gol, al Braithwaite tenim de fer l'esport que sigui perquè per, per, per que es quedi. El Puado, sempre ho he dit, a segona divisió ens ha donat, o me'n recordo quan va estar al Saragossa i va tornar a l'Espanyol, doncs pues no ha sigut aquest Javi Puado que ho Té un marge de millora tremendo, amb, amb el qual jo crec que Javi Puado té que donar aquest pas. I Puado per mi és un gran futbolista, sempre ho he dit. Jo me'n recordo quan deia, si se va Raúl de Tomás i Javi Puado. I a veure, Raúl de Tomàs és molt jugador però si se'n va Raúl de Tomàs, Javi Puado per mi és el jugador. I aquest pas ho té de fer. És veritat que aquest any ha sigut difícil per ell perquè s'ha que adaptar a diferents posicions, però si el posem molt a prop de, de la davanter i recuperem extrems, que és la dreta, jo crec que l'equip tenint en compte una miqueta com vol jugar Manolo González, una, una, una miqueta el perfil que vam veure, eh, és, és fonamental, doncs, jo crec que cinc 5, no més eh, quantitat, jo crec que 5, 6 jugadors intentar doblegar bé els laterals, molt del centre del camp, amb recursos, jo crec que hi ha recursos, però sobretot a dalt mantenir el que tenim de gol, no? que això és molt important. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Pedro, per estar avui amb nosaltres, per aportar-nos doncs, a, aquest punt de vista. I bé, doncs anem parlant i, i, tant de bo en uns quants dies et pugui dir eh, Pedro, va, comentem els que ja sí, eh, que els tenim signats i ens els sí. han anunciat. Sí, és un plaer, ja et dic, Marta, qualsevol cosa que necessiteu per aquí estem, encara que de que intentes desconnectar una mica del futbol, però sempre de raó i estem mirant... No tenim la vida que No tenim Sí, bueno, és que ja. Quan no tenim, ens queixem. Sí, no? Quan tenim, ens queixem. que, o sigui, bueno, el que sigui pel bé de l'Espanyol i, i tornar a començar una temporada amb il·lusió i, no sé, ja estic content, no?, el que veig i com ha acabat l'equip i, i tot el que l'afició projecta, no?, perquè al final la gent quan va a l'estall i vaig dos últims partits, Oviedo i, Intaginant. i Sporting, va ser una passada, va ser una passada. I això ho té que rebre la, la propietat, no?, més enllà que el projecte és el que és, no?, però això ho té que nosaltres com a aficionats, com a socis, el que se'n senten la samarreta a dins, tenen d'aprofitar aquest missatge per dir, ostres, aquí això és veritat que és un negoci, que és futbol, que toca el que toca, però aquí hi ha 30.000 tios i, va... i, anava a dir una parolota, però ara la dic que estan animant cada dia i, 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 i és, i és futbol, és passió, més enllà de primera o segona, això ha sigut una passada, o sigui que una miqueta s'ha de... El, el missatge i, i quan vulgueu, doncs, aquí es veiem. Perfecte, doncs moltes gràcies, Pedro, que vagi molt bé. Vagi, vagi bé, adeu. Merci. Doncs bé, molt d'acord, eh, sempre amb el Pedro, és que si considero que és una persona d'aquelles que agrada escoltar, una persona equilibrada, eh, molt mesurada en el que està bé, en el que no, en el que cal millorar, i, i a part estic molt d'acord, doncs, en, en aquesta sensació que, que hem de tenir de què ha de ser el moment que hem d'aprofitar. Eh? Després de que ens hagin passat tants trens per davant i no haguem decidit pujar-ne al cap, doncs veurem si en aquest cas doncs a la 30.000 eh? eh, va la vencida en aquest cas. Abans de marxar a publicitat, perquè tinc els nostres tertulians ja aquí preparats, que els tinc aquí a la peixera, que ja fa estona que estan aquí. què, Mendoza, quan entrem? Us vull parlar de finques Boramar, mar. Sí, te parece, Santi? Así vamos cumpliendo un poco con los timings. Us parlo de finques Boramar, mar que tenen un eslogan molt encertat, que és la tranquil·litat d'estar en família. Aquesta tranquil·litat que us la brindaran el Guillem i la Montse, que són els professionals que estan darrere de finques vora mar. Si esteu buscant... Un, una casa, un pis de venda, de lloguer a la zona batejada per Francesc Via com el Triangle d'Or eh? Gavà, Viladecans, Castelldefels, heu d'anar a petar amb l'agenda Finques Bora Mar. Aquesta és la seva magnífica web, teniu doncs, propietats eh, en aquest cas que s'adapten a, a, a totes les butxaques. A aquest pis, per exemple, que té un balcó molt ampli a eh, 230.000 euros em sembla que valia. El més important de tot, si entreu a la seva web Teniu un filtre previ que funciona molt bé, que és: podeu escollir el tipus de propietat que esteu buscant. Ah, uh, escrius evidentment doncs a la a la localitat a la que estàs cercant activament. I aquí és el més interessant. Escolta'm, des de tants diners fins a... Per tant, aquí ja pots fer una criba molt interessant en funció de, escolta, mi ho dius, jo puc arribar fins aquí, doncs poses des de hasta i eh, això el que farà és puntualitzar-te una miqueta la teva cerca. Per posar-te en contacte amb ells, ho has de fer al 636 947 114 636 947 114 allà t'agafaran el telèfon al Guillem o la Montse i també pots entrar a la seva web doncs, per fer aquesta cerca activa per trobar doncs, venda, lloguer, promocions, empreses, tot el que necessitis a finquesboramar.com I ara sí, dit això, anem a escoltar res. Quatre consells i tornem de seguida. No marxeu. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil, deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. Busques local o assessorament immobiliari? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. La decana, en el centro comercial Diagonal Mar, planta 1, local 1030. La decana, si cierras los ojos y te imaginas que todo es posible. La decana, si la buscas, la encuentras. La decana, es tu suerte. Para ventas online desde cualquier punto, loteríasladecana.es. la bodega més perica de la Barceloneta. Doncs no a ser... A veure, a veure, a veure, Ferran, Ferran. Si jo et dic anem ja en directe, vull dir, jo no sóc aquí la Führer, però escolta'm, tu ja saps que quan s'encén aquest pilot, el, lo el, que suelte vostè per esa boca se filtra i ara has estat a punt ja. a punt de que t'agafin eh, en un renuncio a punt no és mal agafat no, no, però has estat a prop i haguéssim tingut un bon embolat i ho saps comencem ja amb la tertulia Y mejor Joder, dos semanas sin venir y han pasado cosas. Estamos en primera. Tenía mucho que decir, pero ya, ya ha caducado. Luego tenía mucho que decir de la rueda de prensa, pero ya ha también. Y ahora, pues no sé, aunque yo siempre he dicho que no, no he venido aquí a hacer amigos, tampoco he venido a hacer enemigos. Entonces, le planteaba antes, a... no sé si plantearlo, es que, a ver. Oye, tú eres muy libre claro no, es, sí. de, de decir claro, sí, lo y lo hacer, vi. o sea, y sí. a ti, si algo te sí. caracteriza, sí. es que desde el respeto. Sí, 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 lo voy a decir. Yo, por ejemplo. Oye, hay cosas que me interesan entenderlas, ¿no? Por ejemplo, un día explicaré lo que pienso de Mao, ¿vale? Porque pienso que con Mao estamos equivocados. Yo me, me he cambiado mi opinión hacia él. Me parece que es un tío inteligentísimo, muy inteligente. Eh, ya, me, ya, ya me, digamos, me explayaré un poco más. Pero a mí lo que entendí un poco también es el por qué, en cierto modo, estamos como estamos, ¿no? Porque, a ver, yo sé que las cosas a veces no son lo que parecen. Pero lo que parecen es importante. Entonces, bueno, yo circulo por ahí una foto... De Mao pegando eh, un saltito con el chico el señor de la Peña. El, digo, Juan la, Martínez, de la, del presidente, que, y esa fotografía con, la hice con, yo, los dos el, sujetando que, la. Que para mí, lo siento y lo digo desde, la misma el, desde, desde el máximo respeto a cualquier opción, me parece la foto de la vergüenza. Así lo digo. ¿eh? Porque al final, eh, oye, digo que es inteligentísimo, porque eh, entre otras cosas, si te fijas, oye, al final, todo lo que hemos sufrido, todo lo que ha pasado y todo lo que nos queda y se ha ido de rositas el tío y se va a una convención de peñas y consigue esa foto y al final eh, bueno pues como si no le ha pasado nada ha estado, ha estado mareando la perdiz con la venta mientras había riesgo de, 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 de algo dramático porque vamos a bajar cuando ya el riesgo ha digamos ha desaparecido oye eh, ya se acabó eh, ya se acabó la venta qué curioso también es un tipo que consiguió cargarse a, lo dijo él no lo digo yo eh, al anterior CEO que había le hizo la cama y este hombre durano era tonto y lo dijo él aquí en esta entrevista, con que lo tonto no es. Se mantiene en primera línea, eh, digamos, de, de, de CEO del español con un killer que es Chen, que se los carga de dos en dos y lleva años. Quizás porque también nosotros interpretamos el, que, que como CEO tendría que hacer unas cosas que a lo mejor no es lo que le pide Chen, a lo mejor lo que Chen le pide es justo lo que está haciendo. Así que bueno, que hay una serie de cosas... Eh, interesantes de, de Mao, que yo creo que a veces lo subestimamos en cuanto a la inteligencia, no en cuanto a su desempeño. Pero yo creo que lo, lo de la, esa foto, y sé que, no, que probablemente no era la intención, para mí es una foto que nunca debería ser producido después de todo lo que nos ha hecho sufrir este personaje. Comienza la tertulia, ¿eh? Comienza ya Señor Latorre, gracias. gracias, comienza a ver eso. Eh, bueno, primero a todo, eh, felicitar el Parlaplec que, que es va organitzar. Felicitar-te a tu, Marta, també, per tot el que... bueno, per que t'implica, no? no?, en aquell moment. Per perquè... ser membre d'una penya que organitza que, una plec i que estem allà tots per un... treballar i que sorti tot el millor possible. Que jo entenc que és una organització fejuda, dura, és una... organitzar un acte d'aquests és, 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 eh, és complicat, no?, sobretot per més de 500 persones que hi havia allà. Um, yo estoy de acuerdo contigo en ciertas cosas no era un acto institucional pero mejor, yo para mí no era, no era un acto institucional era un acto de los socios de aficionados y de las peñas que por uh, cortesía se les invita al, a, a quien quiera venir del consejo de administración y ellos casi pues por obligación pues se ven eso obligados a venir ¿no? pero ellos están al margen, al margen total de este de este evento. Um, no sé si era el, el sitio, el lugar para uh, haber levantado una gran protesta, que luego es verdad, que es lo, lo que hemos comentado. Al final no encontramos ningún hueco, ningún lugar, ni ningún momento para levantarnos en, en protesta, pero. precisament ese, pues pues no. Jo yo, yo creo que no, perquè... Però que no es va contractar seguretat privada i que si algú hagués volgut protestar, si algú mentre Mao o va fer el discurs l'hagués volgut xiular o dir el que volgués, ho, ho, ho hagués, ho hagués ho pogut ho fer. Ho fer. I la gent que va ser allà, doncs, va decidir no fer-ho. Mm. Però vull dir que tampoc no vull que generi aquí una leyenda negra Uh, dient doncs, que, és que ahir em van arribar a dir que els organitzadors de la PLEC anaven un per un a, a la gent a, a dir-li que, si us plau que no protestessin. Eh, això es va produir? Sí, no us ho negaré, però no van ser els organitzadors de la PLEC. Els organitzadors de la PLEC no van anar a ningú a dir-li què havia de fer i què no havia de fer. Tothom era molt lliure de que fes el que li dongués la gana. Ara, que hi havia una altra persona satèl·lit, eh, en aquest cas de, del club, que sí que es va prendre la molèstia de fer això, no us ho negaré ho va fer, ara, escolta'm, que tothom podia fer el que li sortís de la paineta, dit això? Molt bé. No, no, és que és així vull dir, em sap molt greu, però, però és així uh, és lamentable jo ho considero lamentable jo ho considero lamentable, però posem noms i cognoms a les coses com són Ferran que tu també hi eres. Bon dia sí, bon dia Marta Bon dia, família Pareca, bon dia, companys. Tu també hi era. Sí, jo també hi era. I jo també, bueno, vull començar igual que ha començat els meus companys. Eh, vull dir, moltes felicitats per a la penya Castellbé i el Vilar, des del Presi Joan fins, fins bueno, l'última persona que va recollir la Fideuà. Eh, no era un dia per fer protestes, és el dia de les penyes, és el dia dels socis, dels abonaments. De totes maneres, no se'ls hi va dir, jo sí que se'ls hi va dir i sabia veure la cara. Els que estava allà, veu veure un mag. Uh, L'últim joc se'ls hi va dir molt clar. Se'ls hi va dir molt clar escollint cartes i tirant cartes com la poca ambició, com la segona divisió, com el silenci, com el... Lo, de sempre. Ara jo me planteo, Mire, qué buen día para declarar a toda esta directiva personas no gratas ante la afición. Oye, no hace falta chillar. Simplemente los declaras personas no gratas. Y como son, son no gratas, no se les invita a la PLEC. Tampoco había obligación. Yo digo lo que yo hubiera hecho, con resp máximo respeto a quien lo organizó, que por lo que me contáis lo organizó muy bien. Simplemente personas no gratas. Es que para mí son no gratos. O sea, yo, nosotros podemos protestar, hacer o sea, lo que queramos, que no tenemos derecho ninguno. Chenan a lo que quiera, pero con la tumorada de pelo y con el suficiente que nos han hecho pasar este año todos eh no solo no solo Mao, Mao el otro el bueno no quiero nombrar más oye esas no gratas y con eso le das en los morros no es eh, no es papel de la peña Castellbey de Aplec nombrar de la Aplec, Aplec de nombrar no grato a nadie de todas maneras allá estaba Garagarza no se quedó a comer pero la gente le pudo preguntar lo que quiso hasta hacerse fotos la, lo que no vale es es que se tenía que haber hecho no no haberlo hecho el que quiera, que lo haga y que reclame oh. allí en directo. Y el, Ojo. Y el, haga, y, el que, y el que lo haga, máximo respeto. Yo solamente claro. doy una opinión de lo que creo que, se diría, que te podría haber hecho y esa, bueno, foto, esa foto nunca debería ser producida. Desde mi punto de vista, ahora, también respeto si las peñas consideran que Mao es un interlocutor válido o, o alguien a al que no, hay que no, alabar o no. hay que. O, o, no sé, yo también lo respeto. Pero es que hay el domingo que... pasado no se acabó el mundo. Que es ahora donde hemos de exigir todavía mucho más. No, pasa nada. Es a partir de ahora. ahora ¿cómo? ¿Eh? Hace ¿Cómo? un año o dos, ¿cómo? no recuerdo, habían cuatro matados. Yo era uno de ellos, con una sábana. Y la gente se nos rió. Sí, sí. ¿Eh? Porque no sé. Se... Es que al final. Es, eh... Sí, no te digo que no. Si sí, es, una, es, una, es, un, es una, una, una más. Pero me refiero que tú puedes perfectamente... No, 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 la, no la peña que lo organiza pobre es que al final bastante tienen con el trabajo que tiene sino el, el conjunto de las peñas porque es un conjunto con no es un grato Mao, y porque es un no es un tío que es una persona que está haciéndole mucho daño al español no él él de la mano de Chen es él, así él es un empleado eh, es un empleado del del club y el dueño de este club nos guste o no es, es el, el representante China del dueño. Chen. Yo estoy de acuerdo que es el representante ¿Sí? del dueño. Pero como a Chen está en China, no sabemos dónde, pues le tenemos a él para manifestar nuestro rechazo a Chen. Es el único, el, el único interlocutor que podemos hacerlo. Y es muy lícito. Y es muy lícito. Ari, yo solo vengo a recordar una cosa: que parece que esto solo haya pasado en este Aplec. Están sí. habiendo no. celebraciones de aniversarios de Peñas que después promueven este boicot y se ponen un pin. Pero hace menos de un año tenían a todos estos representantes en la sede de su peña, en la que celebraban un aniversario en este caso. Aplex ha habido todos los años y el malestar con esta propiedad no viene de ahora. No, no, no. O sea que yo estoy muy de acuerdo en que haya gente con opiniones como tú. Yo tengo también mi opinión propia al respecto. Y, pero que, que se sea coherente y se sea consecuente y parece pues que aquí son solo en esta Plek ¿eh? la Plek de la deshonra ya, pero es no, que hombre, estamos no. asistiendo a actos peñísticos y en general donde estos representantes del club están haciendo acto de presencia y allí no se dice nada y en este caso nos ponemos todos las manos en la cabeza, dicho esto yo creo que alguien de una la nuestra la nuestra agradezco que vengas tú Porque ¿Por sí, Así, no, no se meten con mis camisas. Porque la otra vez me dijeron que ah. parecíamos, decían a mí, a mí albergada, los Manolos. bueno, me dices de todo también. Pero no, hombre, yo eh, también ha, ha habido el cambio, que ya no va a dol, eh, ay, porque, ay. porque ahora ya han pujado, y esta era la promesa que yo había hecho también, ¿no? Si pujamos, doncs pues ya eh, me em trae el negro. Exactament. Ja Bien, estàs. no estàs de luto. Eh? Porra, o sigui, hem pujat però ara ens hem de bueno, bueno, sí, sí, consolidar però... tant que no poca agradava. Sí, Però amb tot el que hem passat, jo encara eh, m'estic fent la idea de que estem a primera, eh. Está Un miracle. Està <laughs> <floreciendo. laughs> Un miracle fet pels jugadors i Manolo i el seu cop tècnic. I la afició, I, I, bueno, i a pesar i a pesar de. Malgrat... Mol d'acord. Escolta'm una cosa, Vinga, va, eh, MF7141 MF ens diu, uh, "Espera'te, eh, que ho he perdut." Com han funcionado los teléfonos durante la semana pasada? Contadlo todo o no lo sabéis. No sé a qué te refieres. ¿Qué truca al nuestro teléfono y explica'ns-ho, ah, porque sí. hi hay gent que ens deixa cosas aquí ah, pel para bueno. el chat. Pues doncs, MF7141 MF... Truca, truca... Sobreimpressiona el telèfon, així... Sobre, sí, ¿no? però wow. solo esta persona, ara que no ens comenci a tu, ay, perquè avui no és el dia d'obrir telèfons. Estaria hablando, bé, perquè aquí... A, un, de... un poc de tema, jo sí que diria una cosa de Garagarza. Garagarza, jo lo vi en la rueda de premsa, lo vi bien. Lo vi, a pesar de haber ascendido, No estuvo sacando pecho, aguantó bien las críticas, reconoció que se había equivocado. Bueno, bueno. Solo faltaría. Bueno, Mao estuvo agresivo, ¿eh? Mao estuvo muy agresivo con Francisco. Es un buen encajador. Cuidado, ¿eh? Mao estuvo. Y Garagarza, no es el mismo Garagarza arrogante de cuando entró, ¿eh? Bueno, bueno, tú. Soltó alguna cosita por ahí también. Hasta. Llegó a decir que. Eh, que hemos subido a primera, que parece que no hayamos subido, ¿eh? Eso, Esa sí. frase la llegó a decir allí, cuando se le apretó un poquito. Y luego, hasta que no se le apretó en concreto, él no eh, dijo que. Y reconoció que sí que se había equivocado. En el la fichaje. última pregunta. Pero en la última pregunta. Sí, ¿eh? yo, hasta entonces él yo, yo creo se que el tono, el tono. Yo creo que encajó bien. Sí. Eh, yo no sé. A ver, no, no sé si va. Realmente la primera, man, la primera vía para cambiar. Algo que haces mal es reconocer que lo has hecho mal. Correcto. No, no, pero además es evidente. Autocrítica que no vi ni en Mao, ni en. ni en, ayer, no sé, ayer entrevistasteis a este hombre, como es el Tony Alegre, que tiene tres patrocinios que no pagan. Joder, macho, yo siempre digo: a ver, si a ti te engañan una vez, la culpa es el que te engaña. Si te engañan tres veces. La gente dice, a lo mejor tú no eres muy hábil negociando o captando, no sé, me da la impresión. ¿eh? Yo lo mira es que este hombre no, no da pie con bola, me salía mal porque parece buen tío. Pero es que entre eso, luego las explicaciones que da con los carnes, yo es que no sé, no sé de dónde. No es un tema que se ha de también, ¿no? El tema del Estreis del, del Stadium, From the stadium oh, que, no pa, no que Sí, pero hay diferentes versiones. Aquí es Badica, el español había presentado una, una demanda. Sí. Y hay una otra versión que de que, que, no, que ya fue TEMS. que com que l'Espanyol està incomplint, doncs eh, han deixat de pagar. Ha sigut l'Stay Front que per no els hi deixaven treballar com, com volien, trenca trencaven ells el contracte. Sí, el que passa que no, no pots deixar de pagar, no? encara que no estiguis d'acord amb, la, amb, la, amb la postura bueno, o si amb no el contracte. Si no et deixen Sí, bueno, però tu no pots deixar de pagar, eh? legalment. Poder rendibilitzar la, la teva inversió... Sí, digas, sí, diràs, bueno, sí, sí bueno, dejar, dejar puedes. Otra cosa es que luego eso... Fet... Sí, bueno, però, però, claro, eso tiene consecuencias legales. O sea, legalmente tú no puedes... Eh, eh, por una parte se puede incumplir el contrato però la tu parte no, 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 no debes d'incomplir-la, no? Vamos, no sé. Jo crec que la setmana que ve podrem tenir un programa dedicat, al dedicat respecte. De Estem... tota manera, és lamentable, és absolutament lamentable, el del naming right d'aquest club. Eh, és igual, deixem-ho estar, per favor, perquè, perquè, clar, per cobrar tres duros, canviar eh, mi, eh, les cadires de tot l'estadi per posar un altre nom, i per canviar el, el nom i, i fer-nos a la idea de que ara ja no es diu Cornellà Prat ni es diu tal, que deixe, deixem-ho estar. I quina imatge? Quina estar. imatge? Ah, deixem estar. Quina imatge dona el sí, po club? Podem vendre altres coses, podem vendre els locals que hi ha a baix, podem oferir altres aconteixements. A que aquesta, aquest ingrés eh, quina segurament és no el més important. Eh? Quina imatge dona el club davant de les empreses de fora, americanes, o, o siguin bueno, asiàtiques no tant, eh, quina imatge donen davant d'una eh, empreses que vulguin Partí capital en el español. tiene a eh, y dice? Aquí está Jen. agafan al y Total Sisur. Rana. Decir, es la nuestra Imache la que está participando. Sí, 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 a mes, eh. a, mes, a mes. Sí, sí, sí. Bueno, yo, eh, hablando de la rueda de prensa, eh, yo me quedó un titular que sería, para mí, es El ojo del amo engorda al jinete. <laughs> pues, no, a, mí, a, mí, a mí lo que me sorprendió mucho fue la. Francés Letizó. Como si no hubiera un mañana, Frances y Javier, los dos. Y luego sí. también el Eurió estuvo muy bien, también alguno más, ¿no? Pero me respondió la, la, la agresividad con que respondió Mao, que tiene derecho a defenderse. Faltaría más. Lo ¿eh? único que le respondió agresivamente. Eh. Pero no su estilo. Normalmente Mao siempre tendía a esconderse detrás de Garagarza eh, durante la temporada. Pero yo creo que él se sintió fuerte por, y a Frances para mí, lo desconcertó. ¿eh? Para mí, ¿eh? para mí la, la, la respuesta agresiva de Mao, a Frances lo dejó un poco. Desconcertado porque no se la esperaba. Yo creo que la próxima tiene que ir más preparado. Porque, pues yo, yo le hubiera dicho, hombre, cuando le dijo, usted dedíquese a, a, a dar que... noticias, le digo, usted a traducir. Yo qué sé, le, hubiera, le hubiera respondido algo así porque a vez se quedó. Pero bueno, hizo un cambio de registro porque Mau, yo nunca lo había visto en, no, horas, en horas de prensa. ¿eh? Es verdad. Con esa agresividad y esa, esa prepotencia de decir, cuidado, yo creo que el tío iba preparado porque sí. se, la, se la esperaba. Bueno, pero fue rápido porque cuando, rápido, eh, cuando, rápido. cuando le, le dijo Francés, le replicó, le dijo, bueno, pero eh, en cualquier directiva. Que ha descendido de un equipo, luego se han ido. Y enseguida él saltó. Pero el cambio es que esto no es una directiva, esto ya es una propiedad. Sí, no, pero a ver si. si sí, y esto no tendría preparado. Que sea un cero a la izquierda o una nulidad como CEO, no quiere decir que, que no sea inteligente, es un tío, fue rápido. pero Además ya sí, sí. había preparado. Porque todo el tema de. Bueno, pues, sí. Tiene que haber un comprador y un vendedor, pero es un empleado del club. No, el tío hizo, elaboró un discurso de defensa que no estuvo mal. Bueno, lo que tiene que ser. Escolteu una cosa. ¿Qué me ¿os agradan las nuevas amarretas, sí o no? jo heu vist? Sí, he vist la foto. Pon-nos alguna, por aquí, barrantes, tot, porfa. Que quiero saber... Com qualsevol cosa, les coses s'han de tocar, i les coses s'han mm -hmm. les ho has de veure en viu. Però ja, al final passarà com sempre. Que, bueno, al final ets una miqueta reàcia i al principi... Però al final és la teva samarreta, és la samarreta que el tercer partit ja t'agrada. A mi em recorda molt a la samarreta aquella del 2008, va ser? 2009? La del Pochettino que va arribar per salvar-nos, la del, de la Peñazo. Em recorda amb aquella samarreta. És una miqueta amb les... Amb les... A mi m'agusta. Eh? Mi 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 no, llegeixis, no llegeixis no al xat, eh? Perquè ens estan dient que surt que no les dissenya l'Ato. No, oh, no, oh. A, fi, a fi, I la segona equipació m'agrada molt la combinació de colors. No, no, està mal, però... aquest color fosc. Ara, també s'ha de dir que la segona i la tercera són fosques igual i són molt semblants. Si, no ens, uh -huh. si la segona no va bé quan s'enfrontem contra un equip, la tercera tampoc, eh? perquè són molt similars de color. Bé, doncs, veurem més la primera. Ja claro. Bueno, el dels colors de la segona i tercera equipació, he sentit que anaven a favor dels valors. Perquè a mi els colors foscos és silenci, oscurantisme... No, però bueno, ja, a, a, aquests murats, doncs, a, el tema de la noblesa em sembla sí, sí, que era dir el, el, el que Sí. Jo no ho sé, ah, jo no soc una experta en interpretació de, de colors i extrapolar-los a, però... Bueno, jo no estic acostumat a la ratlla estreta, no m'acaba d'agradar. Mm, no, deia. a mi ni tampoc. Eh, però... Quan més la veiem millor. Sí, sí Mal, ja l'hem ja eh? Eh? Sí, portat. Bueno, clar, Ara, ja... La, la imaixa... segona i la tercera les veig molt casual de portar sense Está donar el cante. Eh, a veure, que se mantingui. Home, la segona trenca, eh? Segona vull dir... És... Però és, però és de més per anar per bueno. carrer d'un dia a dia normal. Bé, Ara també et dic, trenca bé. encara molt més si portes dorsal, que és un, una pràctica que cada cop va a menys. A veure si nos podes ensenyar el... el, el dorsal en quin color Home, no vist, eh? el, Després el dorso, del que estem vivint... Perquè és rosa. dorsal... És on, on impacta molt més. O sigui, si no la portes estampada, és més austera. On trenca molt més, si t'hi fixes... Ah, pues sí, és uh, ah, si portes dorsal, que ja et dic, eh? Que últimament uh, ho veig moltíssim, eh? És en el camp i, i cada vegada veig a menys gent i no m'extranya, perquè estem faltos dursal. de referents, sí, sí, gent de... sense, jo la, la sense, sense dorsal. O, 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 o sense dorsal, o jarque. Y con eso, eso sí, es para siempre. Eso us, es. Y es en ese sentido que en cuanto que rompe más o con nombre, un dorsal... Nombre... nombre claro. Però sí, ara amb la primera equipació ja et di que eh, Jo veig a Nico Pareja, veig a Jarque, a De la Peña, de la temporada aquella que anàvem amb la franja també estreta, la del De la Peña sí. eh? que ens uh -huh. vam salvar, jo no sé si serà premonitori o no. La que ens vam salvar quan ningú ja donava un duro per nosaltres. Va <laughs> ser aquella temporada, també. Eh? Bueno, esperen que no. Y al tema de los valores, mira, posan a la grisa, que busca transmitir humildad y confianza. Y posa que el gris combinata mal los colores tradicionales del club o faréis una imagen de fortaleza y equilibrio. Vale, es literal. Es la muy Son conceptos de agencia. Porque esto para hacerlo bien tendrían que coger la camiseta, enseñársela a los socios y hacer un focus group, o una entrevista. ¿Qué te transmite esa camiseta? Esa sería ja la manera de hacerlo. No, no lo que le transmite al, al yeah. que la ha propuesto, sino... Los colores que lo, lo, han hecho con un estudio de mercado no, alguna, pero... La no, això es fa des de los mateixos dissenyadors, uh, eh, doncs ja, ja fan aquesta... <coughs> sí, ja sí, bueno. aquesta literatura, ja la fan, ja... És normal en el món no de... No quiero imaginarme yo una ronda de consultas, eh? Bueno, no, pero a ver, pero también es verdad que a, ver, a veces desde el club sí que pueden decirle al diseñador, oye, queremos transmitir esto, transmitir lo otro, y luego el creativo, si es que tienen creativo, entiendo que es una agencia seria, pues la diseña en base a lo que el club quiere transmitir, ¿no? Sí. Pero lo normal cuando en las grandes empresas ¿eh? es hacer un test, ¿no? Oye, ¿qué te transmite? Tener varias alternativas y elegir la que más, sí. de packaging, ¿no? desde packaging, en el caso de camisetas, ¿no? O sea, que tú en tu caso los someterías un poco a, a un sí. testeo. Ah, hombre, si le, dan, si le dan mucha relevancia a esto, sí. Jo crec que això se hace habitualment. és complicat també, i tu imagina't, és complicat cada temporada a treure una samarreta mmm, que vulgui innovar, que sigui diferent a l'anterior, que, clar, que sigui una miqueta novedosa eh, així per vendre, no? perquè es pugui vendre. És complicat també que la temporada haver de dissenyar una samarreta. Tothom té la seva idea, després... Bueno, I bueno, té el seu jo tengo, gustos, tengo es, y ara, i, les tres són diferents. Per, per això hi ha gent que es dedica també, esclar, no? Sí, Hi ha gent que, que es dedica precisament a això, no? Dic que... Però bueno, però no, no està malament, no està malament. A mi no, no, no em desagrada. No em desagrada. L'han de veure en directe, eh? també l'han de tocar, eh? hem de mirar a veure què, què Com tal. És que ja canviat moltíssim de veure una imatge a després quan l'estàs veient en una miqueta en moviment. També, I hem, també hem de veure qui serà el primer jugador presentat que es posi la samarreta. Aquesta és una altra gran incògnita, no? incògnita, sobretot perquè és que és el que ens deia el Pedro Nieto. Uh, és que això necessita... serà llarg, eh? Sí, serà llarg, però, però és que necessitem il·lusió. I seria important doncs, donar-li una empenta interessant des de l'inici. Sí. Eh, I també va dir Garagarza emoció. ¿no? Si la emoción se la donan toda. Fins al final no... Hombre, a ver, otra no cosa es que yo, yo... Por rescatar cosas así un poco... Me pareció Uf. que en la rueda de prensa se quitaron las caretas. ¿vale? Yo creo que es, es las primeras... De, de, desde que está Chen, es el primer año que, que dicen... No, no, el objetivo es la, la permanencia, austeridad... Bueno, bueno, claro que... bueno, oye, yo creo sí, que sí. han ido a un perfil bajo... Y van tan bajo que ahora bajísimo, cualquier, no, bajo, cualquier cosa que no sea ese perfil tan bajo... Nos parecerá que es algo. Si hubieran ido a un perfil... A ver, yo creo que se quitado las bueno, caretas. Oye, y al final claro, pero, pero, estamos, hemos vuelto a la época de la austeridad. Claro. De, eh, pero ¿no? es que no te pueden vender otra cosa. O sea, o sea, ya con 50 y pico millones de déficit, el club pendiente de venderse y, y sabiendo, eh, hoy salía eh, la cotización de Rastar eh, actual, está por los suelos. O sea, solo hay que estar un poquito aquí en el mundo para ver que, que el español no va a hacer grandes inversiones. Luego ya ellos, eh, ya, ya lo dijeron. Eh, que no hay grandes inversiones por lo tanto eh, sabemos que la primera temporada después de ascender es una temporada de consolidarse por lo tanto el objetivo es eh, quedarse en primera división consolidarse vaya y, y sabemos que no hay un duro por lo tanto lo que va a venir es todo lo que se está escuchando o veteranos que están en el último tramo de su ya de su trayectoria Gente que estamos hablando ya gente de treinta y pico de años o jóvenes uh, por descubrir o uh, cedidos, que es lo que seguramente con te, todo esto deja, se va te, a conformar una te, te plantilla. Te, te pues un descubramos que hizo... a los chavales de la cantera. Es un perfil que para a mí, mí sí. es fundamental, que es buenos jugadores ver, de segunda división. Y buen jugador de segunda división. Ha habido muy buenos jugadores. Sí, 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 Marta, Marta, pero, pero hay veces que los que juegan sí. bien en primera división, señor Cobas, habrá más que no, no tiene por qué ser sinónimo de que funcionen en primera división. No, a, ver. No, a ver. Bueno, mmm... bueno, no, pero bueno, para Implicación. Para... Ya, me es igual la edad y la categoría. Implicación y que lo den el 120%. Ya, es lo, es lo que aceita... nos interesa. Pero necesitas cualidad. Claro. Necesitas cualidad, si, sí, no, sí, si, sí, no, sí, si no, nos llevaríamos a... Aguado de montacualidad. Ai, ai, el tema Guado aquí que ha sortit a la coves el tema que ha sortit... No, ja està. No, però... Eh, sí, home, clar, que necessita qualitat, és la diferència, és la diferència de, de la segona divisió a la primera divisió. Ah, i, i es necessita mantenir, sobretot, la base aquesta. O sigui, Joan Garcia i Bradway, uh -huh. aquest, eh, si se'n van aquests dos... Eh, llavors ja s'ha de rebre això, eh? Evita's talento. Pero sobre todo yo, yo pensaba, digo, hostia, que hace cuatro días nos daba miedo un hombre de 38 años, que Juan el Oviedo, ¿cómo se llama este? Santo el... Cazorla. Cazorla nos, nos daba miedo, Cazorla con 38 años. Es que ahora cuando vayas a, a jugar contra el Villarreal vas a tener 11 cazorlas. Entonces, ¿qué, qué vamos a ir? ¿Cómo vamos a ir? O sea, o, o hay una revolución absoluta, o va a ser muy complicada. Si nos da miedo Cazorla, nos daba miedo Colombato, que no digo que sea malo, nos da claro, miedo claro. tal, pero claro, nos da miedo la estrella o el jugador bueno de cada equipo. Pero es que ahora vas a ir a jugar contra equipos que el propio Rayo Vallecano, hoy tiene a RBT de suplente decir, que es que tienen, tienen plantillas ya consolidadas. Entonces... Y si nos marca. Y si nos marca ¿Y de repente. Primero está el rayo. Sergio igual. No. Ser igual. <laughs> pero me refiero a que por decir que, que, tienen, que tienen buenas plantillas, que tienen plantillas, la mayoría de jugadores de, de las plantillas de primera sesión son buenas. Claro. Entonces, claro, hasta hace cuatro días nos daba miedo un jugador prejubilado porque sacaba bien los córnes. Tengo que decir, es que lo que tú te ahora tenemos que adaptarnos mentalmente a la previsión. Yo no lo estoy, ¿eh? Es que es la dirección Yo no técnica que... que se tiene que dar cuenta que no podemos continuar por cuarto año consecutivo con la misma defensa. Pues, pero, Supongo que sí. se habrán dado cuenta. Home, clar, però escolta... Oh, home, ver, clar, a, a, home, clar, dius tu, tú. Home, sí. clar, sí. sí en momen, aquests moments, eh, Ferran, en aquests moments som l'Eivar. Això ja ho vaig dir l'altre dia. O en sigui, aquests moments, sense poder invertir i amb el director esportiu de l'Eivar, som l'Eivar i recem perquè eh, Garagarza estigui tan encertat com va estar a l'Eibar, que el va mantenir eh, d'una manera, diguéssim, digna a la primera divisió, mentre ell anava fitxant. Això esperem. Sí, sí, això. sí, Jo no espero amb això. Home, Home, sí, amb això. això. És, és el que ens han aquesta, condenat. És que és aquesta el que realitat. ens han condenat i aquesta és la nostra a, realitat. Aquesta hem aquesta de tirar, d'operacions inventives, de ser els primers en anar a buscar els, els, car els caramelets o com els vulgueu qualificar, jugadors amb un cert talent que et puguin aportar i que siguin lliures, tens que anar a buscar aquestes sessions d'última hora d'aquell jugador que diu no, no, és que jo quiero jugar en primera i vull estar esperant hasta el final. O sigui, has de d'aprendre la davantera a la res de clubs, perquè ara és pura supervivència. Tenga usted un chicle y tenga usted una caña y haga lo que le dé la gana, pero monteme un, un equipo que sea competitivo. Es I així. aquesta és la nostra trista realitat. Es, Ferran, es, es, ens podem rebel·lar contra això. Podem posar el crit al cel, que crec que ho hem de fer, perquè no. aquesta propietat ens està condemnant. Però és que això és el que tenim. És aquesta merda. I, si aquest, no es pot dir I aquest és el mercat que ens haurà de fer frangregar-se aquest estiu. A mi, a mi el que em preocupa ja no és només això, a mi el que em preocupa és el cupo que li hagin posat, com els que posen multes que li diguin, oye, mínimo 80-100 por dia, que li diguin escolta, ingressa-me 15 sí, o 20 kilos més este verano. Que això és passar. el que a mi em preocupa, perquè ell de la seva boca ja ens va dir, mm -hmm. com perdem, depèn de quin jugador, no podem portar un recanvi d'aquest nivell. nivell. Aquest serà el nostre gran drama. A partir d'aquí, escolta'm, jo penso que hi ha mercat. Els noms que estan sonant, els que us hem explicat, i jo penso que sí que et poden donar aquest empaque per primera. Sí, al final tenim el mateix mercat que qualsevol altre rival directe. El que passa és que no tenim la base que té un, no sé, Getafe, que s'ha passat no sé quants anys a primera i ja té una base de jugadors de primera. Nosaltres Tenim algun, sobretot jo crec que amb Johnny Braithwaite tens dos jugadors a les àrees que per aquesta lliga d'equips que busca la permanència són diferencials, però clar no els has de perdre. És que, per que si els perds, és, és que, que substituir. Fam, jo uh, uh, estic més acollonit de no perdre aquests jugadors que no de tot el que pugui pues, pero, venir, eh. Perquè estan quemats, però tots els jugadors de la plantilla, todos, menos Joan García, jugado, no, John García enjoga, no, Joan García també. Tots sí. han jugat en primera. En realitat han jugat més en primera que en segunda. Lo que pasa es que están quemados. Están quemados y, hay, y es más, yo creo que hay algún jugador que en otro equipo rendirá mejor. Claro. Esta plantilla está quemada hay que hacer una revolución a fondo. Total. Vale. Yo sí, la revolución cuesta dinero. Claro. Co, claro y no estamos vale. en lo de siempre. Pero prefiero lo que, lo que Marta ha dicho, mira, yo, yo gestiono bastante, yo gestiono equipos y modelo grupos eh, hace muchos años. Y la parte de la ilusión, de la ilusión por un proyecto y por un objetivo, es un porcentaje importante de que eso funcione. Muy importante. ¿eh? Por parte de. Del, del grupo claro, de los implicados de la plantilla, yo creo que lo que ha faltado, digamos, lo que ha faltado esta, esta temporada y sí, y sí ha estado en el, en el playoff es ilusión. Esta plantilla no estaba ilusionada con jugar en segunda, porque, por lo que sea. Uno, porque se considera mejor de lo que era. Otro, tal en el playoff, ellos han recuperado esta ilusión, por lo que sea, porque han visto el objetivo y han jugado a otro nivel, han jugado más al nivel más esperable del español en segunda división. Entonces, yo creo que tenemos que conseguir un, una plantilla con gente ilusionada prefiero yo prefiero un central de segunda división correcto que vaya primera que no calero que a lo mejor ya no, no lo invento ¿eh? está quemado o lo que sea aunque haya jugado muchas temporadas entonces la, la clave es conseguir gente que tenga ganas que tenga hambre que tenga ilusión y que tenga talento también pero evidentemente no vamos a fichar a, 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 a grandes figuras pero vamos a fichar gente con talento que tenga ganas de crecer si Gargarza es capaz de hacer esto haremos una plantilla digna si no el año que viene estamos en segunda sí sí Eh, eh, me repito, lo hizo en el Eibar. Por lo tanto, seremos un Eibar. Pero hay que hacer un cap... Yo, ¿verdad? Eh? No, yo no creo que sea cuestión de cuatro o cinco fichajes. Yo creo que es cuestión de más. ¿Eh? ¿eh? No. Akeche está en Eibar. Akeche está en Eibar. Mira. No, pero que, pero es la gestió bueno, que faigues de però, la plantilla. Però... Ser capaz de plantar-te y de que no tinguis fugada de, del poc talent que tens i que, ah. t'he marcat, que siguis capaç de convèncer el president que et dongui una miqueta més... Aquí. És que aquí està la clau, és que estem parlant de que l'hivern vam trencar una operació per Mar Mateu per 150.000 euros de diferència. O sigui, aquí ha d'haver, també hi ha de jugar el seu poder de convicció envers el president, de que si realment per mig milió més pots tenir un, un, un salt important... Escolta'm, aquí hi ha una feina de picar molta pedra. Són moltes coses les que s'han de... és el problema? Que a veces está en... Chen es un tío muy raro. ¿eh? Bueno, no. Lo cono... no sé. si tampoco lo conocemos difícil, mucho, ¿eh? Es difícil interpretarlo, pero él planteó en el mercado de invierno no gastar ni un solo euro y el equipo ha subido. Y el equipo ha subido. Claro. Con lo cual, en cierto modo, le está reforzando. Sí. Ha subido sí. de milagro, pero ha subido. Sí, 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 La verdad es que ha subido. Y, y, y entonces, claro. Le hemos dado la razón. Bueno, en cierto modo, él ha dicho que claro, su decisión fue correcta, correcta entiendo. Claro, sí, sí. no se, ¿Podría ser gastado? Yo lo único que te puedo decir es que a este señor le va la marcha y le va el riesgo. No, no, no. es lo único que te puedo sí, decir, sí. porque realmente que pueda sacar una lectura positiva. De, de lo tortuoso y cómo ha sido esto pero, pero es que él no lo sabe Marta ya, es, pero es que ha jugado la ruleta es rusa que, este es que Chen señor que está en China sí. haciendo... ha jugado la ruleta rusa pero, a ver mejor pero, pero él, lee, él lee él lee los titulares pues nada Español no, es... no, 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 si, no, si tienes razón eh. Eh, Marta, si no te digo que no, eh. no ya, ya, pero... pero me refiero que él, él al final le está reforzando un, reforzando un comportamiento entonces yo creo que yo creo que el problema del club es que no hay nadie sensato que le diga a Chen oye Chen tienes que invertir esto porque si no inviertes esto tu riesgo está en volver a bajar a segunda división y perder 50 millones y llevar el club a la quiebra eso es lo que yo creo que no le dicen a Chen. No se lo dice ni Mao, ni, ni Tony Alegre, ni Garagarza, ni nada. Cosa que antes sí le decían. ¿Se atreven o no se atreven? Pues yo ya dudo. O, bueno. o quizá los asesores, consultores que tiene Chen, que tiene Mao, no son de dentro del club, deben ser de fuera. Sí, es que, es que... Hombre, en el, en el Consejo de Administración hay unos cuantos uh, uh, que no son de aquí, vamos, son chinos. Mira, yo, yo es, que, yo es que... En el fíjate, Consejo de Administración. Yo, yo no quiero utilizar palabras ¿Y que viven aquí. fútbol? no lo sé, no tengo ni idea, no, pero tampoco yo, los conocemos no quiero que las palabras ofensivas, porque enseguida eh, pero yo diría que ahora mismo el consejo, o no, no consejo lo que hay son personas agarradas no, al, que... al club, hay como no sé, como... ya te lo digo yo, a la mamella bueno, y, y, y no, un poco... bueno, de mamella y, o de, y, o de y, pantalla, bueno, de pantalla y, protectora y, también, porque al final tú tienes profesionales, y, y un profesional quiere hacer bien su trabajo ¿vale? Sí. yo no creo, o sea, tú quieres cobrar, pero te sientes orgulloso de, de hacer bien su, tu trabajo no están haciendo bien su trabajo pero están haciendo el mismo trabajo para ellos, trabajan para ellos, para mantener su salario, para mantener su estatus, para que no los echen, porque están en una posición que en el momento que dejen de estar, Eso no es mira, ser un buen profesional. Bueno, pero eso, te digo. eso es asegurarse un sueldo, perdona. Correcto, correcto. entonces ah. no arriesgas. Si tú eres un buen profesional, pues tú hablarías con Michelle y dirías, oye, mira, yo creo que hay, que hay que tirar por este camino, tal, ¿sabes? Y yo creo que no, yo creo que están ahí buscando un poco defender su propio espacio hasta que dure. ¿Cuándo toca la campana ahir, la, la entonces, dijo, ahí, la campaña de la Marta? Don Sanzbadi, Tony Alegre, Aika en esta primera quincena? O sea, que quedan una semana mira, prácticamente. Yo, por ejemplo, mira, mira, yo, el, el, no Lo digo porque Tony Alegre, que será el encargado de, de esta campaña, igual ya va con órdenes de más arriba, de esto va así y así. Mira, yo, o yo, hombre, yo... Claro. Oh, es que podríamos hacer... O oh, claro. Bueno, mira, igual yo... si opinas más de la cuenta, pues... No, no, tú puedes opinar, pero al final pues la decisión deja. es de una persona que está claro. a no sé cuántos o sea, miles 100, de kilómetros. 100... 100, aquí. 100 tiene... Se ha criado y se ha desarrollado en un modelo de, digamos, de negocio autoritario. Es así. Es sí. En China, pues, oye, hay una jerarquía. Yo desde que vi a un presidente echar a otro, ya me quedé. O sea, es decir, es, entonces, él ese, ese modelo lo aplica. No, no digo que él no escuche a, a, a sus colaboradores. Ala, los escucha desde una posición, desde una talaya de decisión. Es, tiene que ser muy difícil convencer a Chen de, de, de una idea. Dicho lo cual, también Chen, oye, el hombre, estos muchos años, ha, hecho una, ha, ha dilapidado una fortuna. Porque ha sido capaz de, reunir, de rodearse de lo peor Vamos, que es lo peor que hay en el mundo del fútbol en cuanto a competencia profesional. ¿eh? En eso no ha cambiado. O sea, que tampoco es que el hombre de hombre al final ha llegado a este punto después de dilapidar una fortuna en, en, en fichajes, en, en, en ceos. O sea, que al final también es comprensible el punto al que ha llegado ahora. Y, y casi nos dilapida a nosotros. No, no. Claro, no si, claro, si no vende el club, no nos, nos dilapidará. Claro, claro, claro. Está claro. Está claro. O sea. No, canfie es ese decir alguna cosa? No, Ferran, Ferran, no? no, no, no. Estaba asintiendo. <laughs> bueno, bueno, pero mira, hay una cosa que me quedó con el director, ¿Cómo se llama el director. ¿Echaba Andreu, no? Sí. Uh -huh. Sí. De todo sí, el mundo que sí, sí. lo hablaba él, es buen tío. Todo el mundo con lo que dice que es buen tío. Pero a mí me quedé con las ganas. Él dijo dos veces el día que habló aquí, de es que bueno, os agradezco que vosotros que no estáis de acuerdo con el modelo de gestión del club. Eh, eh, ¿Qué, qué modelo de gestión del club? Yo le había preguntado a Xavi, pero a ver, cuéntanos. Yo me gustaría que viniera un día aquí, Xavi Andreu, ya sin. sin... Sin tanta tensión como, como tiene, digamos, el tema de el tema de, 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 de del ascenso, y nos explicará cuál es el modelo de gestión del club que él cree que criticamos. Porque es que yo creo que no es que, no, no, lo que justamente lo que criticamos es que no hay ningún modelo de gestión. No, Entonces pero me gustaría lo, hombre, que, que nos lo explicara. Pues eso tendría que explicar Mao, ¿no? Por ejemplo, el modelo de gestión de, de todo el club nos lo tendría que explicar Mao. Ya se lo ha preguntado más de una vez, ya se le ha tenido ahí en la prensa y, y, y el modelo de gestión eh, sí. no te lo va a explicar, porque el modelo de gestión es un señor. Que está a 8.000 kilómetros de aquí y que, por ejemplo, para poder fichar a Queche lleva tres días para pensando, para, no, pensando o, o esperando su decisión. Solo para este producir, es el modelo del club. Para pronunciar el nombre ya pues, debe ser complicado. Eh, ¿A Keche claro. viene libre? Sí. Sí, viene libre. Entonces, ¿qué hay que pensar? ¿En ah, no sé. No, no hay que pensar. ¿Sí o no Hay que esperar de que le llegue el mensaje a este señor allí, <laughs> se levante por la mañana, que coinciden los horarios. <laughs> ¿Eh? Que no tenga otras cosas mucho más importantes que hacer, que las tiene. Ah, y luego preguntarle a su hijo si está de acuerdo también, porque en principio ahora ha delegado a su hijo. ¿no? Mi Chen, claro, sí, que mí, ahora es quien pilota. Mini Mini <laughs> y, y, Chen. y entonces, claro, igual también, también solo tiene que preguntar a su hijo, luego enviar este mensaje aquí, si me parece que venga en Paloma Mensajera, y decir: Pues mira, si ¿sí nos parece bien a Keche. Que igual cuando, cuando nos llegue este mensaje aquí, no, pues lo siento, porque a Keche ya está en el ala. ¿O tenéis un jugador que, que sea más baratito? Vale, pues. Bueno, no sé, eh. no, no, aquí se parece, parece ser nada. que todo se, se basa en, en economía. Este, de esta es la gestión y, de este club. Y si puedo ganar un poquito más por aquí, ficharme esta, algo esta más. Esta es la gestión de este club, eh, ya pues, está. Esta, esta, esta es la gestión. Yo creo que Chen se ha cansado del español hace ya por supuesto. Dos, tres temporadas. ¿no? Desde pues que no venda, hombre. De todas maneras, yo sigo pensando que el tema de la venta hay mucho globosonda, ¿eh? Porque es que, mira, las dos últimas veces que, que se ha de la venta han sido cuando descendimos. Todo el verano eh, enredando con la venta, farmacéuticos, tal, tal. Cuando ya empezó la liga y ya nos clamamos, se, se dejó de hablar. Ahora que había mucha tensión, porque no subíamos, que si la venta, que si, que si un mexicano. En el momento en que ya hemos ascendido y ya no hay tensión, se rompió la... Yo a veces pienso que son filtraciones del club para tener entretenidos... No es verdad. No, no, no. No, no, no es, es verdad. Debe ser una, ser mejor. una casualidad. ¿no? no es verdad. No las casualidades a veces pero, existen pero, esas pero estamos de acuerdo pero las dos existencias la última la primera vez que lo explicamos y ya hablamos por primera vez de Alejandra de la Vega de Paul Foster ver, que ya decíamos no. que estaban entrando Mickey Mini por la diagonal o sea eso era real y estuvo ahí y esta última vez que se ha calentado tanto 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 era real o sea no es un globo sonda y por qué se ha roto Marta ¿Cómo que porque se han roto? ¡Lo hemos explicado! Porque, ya, no, ya, lo digo porque... porque no, hay no, las no, de... claro, es que realmente cuando tú llegas a, a unos acuerdos en precio, en condiciones y en todo, se entiende que en esta vida hay, hay unos estatus que las cosas son serias, que están firmadas, que están habladas, o sea, hay un qué, si después unilateralmente una parte decide... Eh, perdonemos la expresión, subirse a la parra y, y romper con lo acordado y decir: A mí esto me ha pasado. Yo estuve a punto de comprar un terreno y a, el día que iba al notario, aquella señora me dijo que me pedía 10.000 euros más. Oiga, pues aquí se queda, señora. Y había unas arras y había ya una firma ante notario. Estas cosas pasan y estamos viendo que el modus operandi de Rastar Group, aparte de ser como el Pedro del Hortelano, el perro del Hortelano, perdón, que ni comen ni dejan comer, se están acostumbrando a que cuando ya lo tienen todo visto. A lo mejor escoge el arrebato y dicen, oye, vale, vale. un poco Marta, más, Marta, oye. Marta, me estás, me estás dando, en cierto modo, la razón. Yo sé que eso es verdad. Pero ¿quién te dice a ti que yo no lanzo un Globo Sonda, me pongo en venta, me pongo disponible? Eh, mientras hay tensión, tengo todo el mundo detenido y cuando hay una tensión, eh, cambio las condiciones. También te tengo que decir una cosa, ¿eh? El cambio de condiciones, a ver, la diferencia entre lo que te pasó a ti, que es una cosa personal y empresas, es que no cogen abogados. Y los, el cambio de condiciones, cláusulas, no cláusulas, en los procesos de compra-venta, a veces acontece. A ver, es negociación. Sí, pero a, a, a rangos muy distintos, salvando la distancia. Pero que esta cosa, a, estas cosas a veces pasan. Y por sorpresa, entonces, hay gente pues, que se puede tragar el orgullo, claudicar y seguir, pero hay gente que se mueve a unas esferas que para ellos bueno, esto es una ofensa. Y si ya no es la primera vez que me lo haces y es la segunda, para mí ya no hay nada que hablar con gente que no es seria. Luego, luego, luego se bien mantenerlo mientras había tensión y cuando deja de haber tensión, se, se ha el... la parra y se acabó. En cierto modo, lo que estoy diciendo no está tan... De, no está tan ya, pero digamos, eso ubicado. no era real. O sea, no, no fue un sueño no, no, de una ya, noche de no, verano. No, no, no. Pero es que, <laughs> oye, cuando tú filtras una noticia, Marta, también la filtras porque te interesa que se sepa. Bueno, aquí... Porque, porque también te digo que las, las, los, los procesos de compra y venta son hiperconfidenciales en general, ¿eh? Y yo, mm -hmm. yo he pasado algunos, ¿sabes? Entonces, bueno, no sé. Yo, yo te digo que hay mucha situación por ahí que no me acaba de... de, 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 de no, lo acabo, no lo acaba de entender. Entendiendo que, lo, que la información que os llegó... Os sea, llegó bien, era correcta por buena fuente, ¿eh? sí. No, no, el tema es que estamos. Hemos pasado una temporada, Tú imagínate la temporada que hemos pasado. Que es lo que yo comentaba antes, entre los rumores de la venta, entre que subimos no subimos, entre que eh, si nos vamos a quedar en segunda y tal, o sea, yo todavía estoy asimilando, estoy asimilando <laughs> que todo esto ha pasado y que ya estamos en primera división. Yo recuerdo en el mes de que era el mes de noviembre, por ejemplo, cuando llevamos unos cuantos partidos de liga que me da mucha pereza, que yo, yo iba diciendo, es que me da mucha pereza esta división, ¿eh? Es que yo no... Espera, ¿sabes lo que no famandra ¿Qué? Va, han cerrado. Van al cheche. Bé, sí. aplauso para la torre, al que no famandra ¿eh? Lo que no da pereza... Omar, que eso no Oma, yo es a... mai. Home, jo que ya ja, ja estoy... ¿Parán a que en las medias vacaciones? Porque claro, las horas que acabó el programa ya ja es una mica atropellad. tinc ganes, tinc ganes d'anar un dia tranquil·lament a degustar aquests magnífics plats que ens brinda el Pedro Moya, que és el, el xef del Xetxe Restaurant i tot el seu equip culinari, Ambré. en aquest cas. El seu eslogan diu cuinant somnis a la vora del mar, però és que és real, o sigui, els que heu estat allà, eh, el, el Ferran em diu per sota, real. És que és real, perquè realment és que aquest ceviche, jo és que estic somiant amb aquest ceviche. És per tirar-te de cap, no? Per cap ah, sí, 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 I més a aquestes hores que una servidora doncs, ja comença a tenir gana, perquè al final Txetxe representa una miqueta doncs, la tradició, per una banda, i l'avantguarda a uh, aquesta, aquest arròs, també. Vull dir, és que és un bé de, del senyor. Jo el que us convido és que entreu a la seva web, que és la que mm -hmm. ens està ensenyant el barrant, ara, que és la de txetxerrestaurant.es i a part de poder veure doncs, aquestes imatges per anar obrint boca, teniu la possibilitat de consultar la, la carta, de veure en què consisteix el menú de degustació i molt important també, podeu fer la vostra reserva ja directament des d'aquesta de, web de, del XeXe Restaurant. Si voleu contactar amb ells eh, per telèfon, doncs podeu fer-ho en aquest cas doncs trucant al 93 665 1887, 93 665 1887, com et deia, també pots veure a través de la seva web xetxerrestaurant.es estan situats al passeig marítim número 280 de Castelldefels i sobretot tingues en compte dilluns i dimarts tancat tot el dia però tenen obert de dimecres a diumenge a doble servei de una del migdia fins a les 5 de la tarda i de dos quarts de vuit de la nit fins a les 12 Xetxer Restaurant cuinant somnis a la vora. Això sí que no fa mandra, no. Això no, no fa mandra. Gens, mandra, gens de mandra. Els postres no me'ls han posat barrantes, però estan bonics. Tu volies els postres. Sí, però tu sabes el... lo que tu decías de, de subir la pedra? ¿Sabes lo que me, me sentí yo al día siguiente? Mm -hmm. ¿Sabes cuando tú tienes una pesadilla, lo has pasado muy mal, te, lo, ese, te levantas al día siguiente y dices, hostia, Uf. Pero no se ha pasado nunca esto, que verdad que que vives sí, sí, una sí, pesadilla y te levantas supo... al día siguiente, pues yo mi sensación era tampoco era de euforia, no, era era no era, era una cosa, era I, yo de incredulidad, no digo, no me lo creo, no me lo creo, porque yo era de los que decía con playoff no no subimos. No, y porque per, ah. y y todas las consecuencias que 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 habían estado eh, dramáticas de haber continuado a Segona, es que bueno, ya ja ni Saps aquelles coses Mai que dius, bueno, tu. això ja està, fora. Ah, està, ja, ja, això... Mm, hay, hay que passar pàgina. Tupido vero, passem pàgina, intentem oblidar... Um, Ens hem de fer la idea. Això. Ho dic per tu perquè el primer partit és Valladolid. a, a veure Valladolid. si pensaràs, les... ostres, ostres encara sí. estem a segona. Si sí, tu ja no. t'has demanat, no?, per anar a Valladolid. Jo sí, jo m'he apuntat. Jo estic a punt de demanar-me també, eh, per anar-hi. Sí. Qué suerte todos. No no, ir en no en vanar. Una altra cosa és que, es que, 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 que no ens lo conceden. Hágase. Mire que si el el Dense sube a primera divisió l'any que viene. <laughs> que jo crec que són els que estan més tristes de que hayamos subido. Menuda segunda divisió les ha quedat, eh. És es que és que aquesta és es una altra, eh. Uf. Quina segona divisió ha quedat, eh? Serà per seguir-la, també, no? No No, és es que ara serà quan jo podré dir gaudiré, gaudiré de la, la segona divisió. Claro. Claro. Ella... Sí, però jo, personalment, ja no la miraré. <laughs> és que no. O sigui, quan, Mira. quan la podria disfrutar, ja no la miraré. No la estaré jo estaré pendent, potser no serà algú tan, tan malaltís, perquè realment per mi va ser malaltís aquest any, perquè us ho dic de veritat, és que mai havia seguit tants partits, ja no de segona, de segona divisió, sinó de veure tant, tant, tant tant tan futbol. Vull dir, és que estava... No, us ho dic de veritat, estava malalta. O sigui, estant a primera sí que és habitual, potser, veure sí. més futbol que a segona, però no n'havia consumit tant com aquest any. Vull dir que, que jo crec que em quedarà però, aquella coseta part, i potser els seguiré, però no, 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 no ahir se la comen, la veritat, no, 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 eh? No, no sí. hemos, no, <laughs> nos, hemos un poco, eh? Però jo a vegades veia algun partit de edició i és molt diferent, eh? Hemos hablado de equipos buenos en segunda, pero... Es que no tiene nada que ver. Que no, que no. O sea, ni Oviedo, ni Sporting... Claro en no. ritmo, ni... no, a nivell técnico... la qualitat dels jugadors, el nivell de jugadors, però que és normal, perquè a segona divisió tu no pots tenir jugadors del nivell que nosaltres teníem, com, com Bradway. És que, tu, ve, tu veies a Bradway en, eh, amb aquests partits ja només com controlar una pilota dius, bueno, això, sí. Sí, això a, primera, a segona divisió no hi és i aquesta és, és la diferència que hi ha entre primera i segona, que no, tenen, eh, no poden tenir jugadors eh, definitius i jugadors d'aquesta qualitat i per això el nivell és, és, és un nivell molt baix, és un nivell d'equips de, de que surten a no perdre, la majoria, i els que volen sortir a guanyar s'equivoquen, com li va passar a l'Eibar, com li a l'Eibar, i que és una edició que t'has d'adaptar amb ella i bueno, que és molt has complicat. Has de més que ningú, mossegar oh, més que ningú, sí, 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 sí. Mavaler, i, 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 que t'has de mentalitzar, sobretot per un equip com nosaltres, que és el que es va passar, que, que fins el darrer tram no ens van mentalitzar de que s'havia de jugar d'una altra manera en, en aquesta segona divisió, i això és el que ens va passar. I al final ho, ho vam aconseguir perquè els jugadors, que és el que tu deies, al veure ja l'objectiu tan a prop, Al final, eh, bueno, es van las sí, pilas y los que jugadores que, no que no no se han acostumbrado a una división ahora ya ja serán jugadores de primera división. Bueno, primera división bueno, también a la a ver, adaptación. Pueden pueden recordar cierta ilusión algunos jugadores, ¿no? Que se, ahora, Pero hala, las deficiencias técnicas van a seguir estando en algunos de ellos y luego yo es que creo que que los grupos humanos hay que renovarlos de vez en cuando. Sí, es que total. hace falta una renovación, nuevas ilusiones, nuevas. Eh, al margen de su calidad técnica, ¿eh? que yo creo que, que algunos de ellos la tienen. Pero en qué entraña para ti, por ejemplo, esa renovación, porque ayer, por ejemplo, preguntábamos un poco cuál había de ser el número de fichajes que, que bueno, que se esperaban. Pero, ¿para ti era el momento de hacer regeneración? Yo para mí sería importante hacerla. Pero importante de qué estamos hablando Hombre, en tu caso, de medio yo... equipo. Casi, pues prácticamente. Yo, sí, creo, sí. Que, yo creo que la defensa... Sí, pero hace falta... La, la defensa hay que, no, re no. la, sí. la que retocarla... Yo bueno, puedo estar yo, muy de acuerdo yo, yo con si usted, pudieras... señor Bermejo, pero... Yo, yo, ejemplo, ¿Y está? Eh, si tenemos algún central que podamos sacar bueno, ¿A qué cabrera y a qué calero vamos a tener que si puede... poder... bueno, pues, viene? ahí está la, la que Caracas Garra... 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 tenga la habilidad suficiente como para saber encontrar el perfil adecuado. Claro, claro. Pero yo creo que la defensa tiene que ser ser tiene que ser renovarse de una manera importante. Centro del campo... Hay que tocarlo también, porque al final, no, bueno... No, Hay mucha pieza, ¿eh? Aguado no es Darder, ¿vale? Y nos falta una persona que toque el balón de una manera creativa, no, no a nivel de Darder en sus mejores tiempos, y adelante los, los famosos extremos. Pero básicamente, aparte de, digamos, de, de las necesidades que tiene el equipo, que las tenía cuando bajamos y las hemos tenido en segunda, es la ilusión, gente con ilusión. Y un delantero centro, porque no podemos estar toda la temporada con Martín, si se queda, y con Javi. Sí...

o sí. sigui... Jo crec que Gastón y... oh, no. i... Ah, no, són 75.000 euros. I el pots vendre per 150, mira, això que has guanyat, 75.000 euros que, que has guanyat... O que entri en una millor. operació, Imagina una, una sessió... Imagina't a quin estem, a quin nivell estem, que igual fem negoci per 75.000 Igual 75, interessa el Racing, eh? per Íñigo Vicente. Jo, jo me acuerdo, ah, sí. la otra vez que bajamos a segunda, que había dos jugadors en el fondo, en la brada dos chicos de color, que eren buenísimos, tío, los fichó el rayo y les dio un molt bon resultat Pues oye, en, en segona edició edición, Puntualmente es que sí que han habido chicos sí, jóvenes sí, sí. que son buenos. O sea, el chicos de este francés de Zaragoza, bueno, que es, que es muy caro, ¿eh? el central, pero bueno, ha habido otros centrales, o hay, o hay extremos, o hay centrocampistas, puntualmente, que oye, que son buenos jugadores, que yo creo que pueden funcionar. Que, que se van a dar la primera edición. Hombre, si, sí, a ver, no es lo mismo haber jugado tres partidos en segunda que haber hecho una muy buena temporada en segunda. Yo creo que si, si, si busca, si Garagarta tiene ya la habilidad para buscar, y son jugadores que en principio no son caros, no son y, jugadores. Y que los conocemos porque los hemos seguido toda la temporada. Además, claro, o sea, más que la, más que conocer nosotros la segunda división no la conoce nadie. ¿eh? Si tú mantienes la, la, la mantendrías seguro a Joan García, mantendrías seguro a, a Paul, mantendrías seguro a Grajera, a Pugado y probablemente y a Brightway. Y el resto, pff, chico, Omar también es un chaval que gusta sí, mucho, es, claro. contra eso, pero, pero hay que verlo cómo se adapta, ¿eh? También la Pero tiene una credencial y es que no ha crecido exponencialmente. Es un chaval muy trabajador. Este ¿No? y que luego, si, si una... ¿De qué Omar estás hablando? Omar él y la. No, no, y la el, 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 si una ¿no? No, cosa que tiene Omar es ilusión. Omar tiene ilusión y tiene garra y es un chaval que transmite. El resto, pues no sé, oye, por lo que se pueda Pero yo, a mí Cabrera, si puedo si puedas sacar unos cuantos millones. Oh, no sé, lo sacaría, aunque aunque pienso que habría és un bon central, eh, però ja ja no hace falta una, Los... no, pues tens que contar un substitut, eh, de de certa categoria. És es que también, aquesta eh? renovació si no tens ah, diners i si no tens ansà, claro, uh, és que és complicat. Tu pots tenir 10 jugadors que dius, "Escolta, aquest ja està aquí fa 4 anys, estem farts d'ell", però si el que porta serà Pichot, ah, fa, és es que és mm, això. No sé, és com a la pretemporada amb Diego Martínez, que si RT, sí. Vidal, Vilena, tothom fora i al final qui va venir. Correcte, sí, sí. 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 Bueno, de vegades, eh, mira, el Omar, el Gilali, el vam descobrir perquè vam fer un desastre a Santander, va ser. Claro. I, I Luis García el posa i aposta el per ell i allà es va quedar. Claro. De vegades, la necessitat, dius... Ai, mira, I el Joan García igual. El, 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 el García exacte. igual, clar, el mateix. El mateix. Bueno, ho -ho bueno, també. tenim un Manolo que els coneix molt bé a tota la gent del... Claro. Sí, pero te, yo creo que te, yo creo que, que no, no cometamos el ¿Y error y empezará desde cero. No, no cometamos el error que cometimos con Luis. O sea, al final Manolo, es, es un, yo creo que es un buen entrenador. Es, es un buen entrenador. O sea, creo que técnicamente es un hombre curtido, sabe de fútbol. Que te veo venir. Creo que ha manejado bien. No creo que ha manejado bien los, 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 los el vestuario. Creo. Oye, a la vista está. Quizás el problema que tiene es que tiene poco parapeto, tiene poca reputación si las cosas van mal dadas. No digo que eso sea, sea justo, ¿eh? Pero cuando tienes un entrenador con cierto pedigrí, Diego Martínez. Diego Martínez lo hizo fatal ya casi desde el principio, pero como tenía ese pedigrí, se aguantó más tiempo. El problema que puede tener Manolo es que si realmente las jugadas no salen como que tienen que salir, a lo mejor porque no le han mandado al equipo que él necesita. Claro, ahí, eh... es que bueno, ahí es donde tiene que apretar. Ahí es donde tiene bueno, que apretar. Sí, pero el problema es que para Manolo es una oportunidad de crecimiento profesional brutal. Manolo nunca va a dimitir si no le traen lo que él pide. No, pero volvemos a la casilla de salida, Manolo es el entrenador de proyecto que tienen. Man ¿Se creen realmente a Manolo? Entonces, sí. en esos momentos será Apóyalo. cuando Garagarza y el club demuestren que no es un paraguas, que no es la, la, sí, sí, sí. la opción barata. Será en ese momento cuando. A ver, dicen que la reafirmación es la antesala de, del despilo, pero cuando realmente alguien salga y dé la cara y diga. Eh, tiene nuestra credibilidad, está legitimado, es nuestro entrenador. Y eso lo veremos cuando, depende de cómo vaya, ojalá no, y empecemos muy bien. Sí, claro. Pero depende de cómo vaya a la jornada 10, veremos si a alguien le tiembla el pulso o eh, no le tiembla el pulso. Y la reválida, ya no solo es para Manolo, la reválida sí, sí. es para las cabezas pensantes para que todos, están por encima. Total Sonsa, día van a son comenzar, ¿eh? Los que tienen sí, la nitroglicerina pero, en las manos. Pero, pero mire, igual, igual que la afición y, y los programas de radio. Podemos influir muy poco en Chen o en estas Nada. cosas. En ese tipo de cosas sí podemos influir. Una corriente. Pues, digo que la afición mismo seamos hombre, conscientes. Claro, pero si fichamos y... y echamos entrenadores nosotros, ¿cómo no vamos a tener capacidad de influir, Berbejo? Hay influencia, ¿verdad? La, la opinión que se genera, digamos, <laughs> eh, a favor o en contra de un entrenador o de... O de influye, hombre, influye. Yo te digo que... que... para desde el de vista sí que influye. No, no digo que los fichemos o los echemos nosotros, pero desde luego que influye. Bueno, yo lo decía irónicamente, pero no ya, creo ya, que... Ya, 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 te mentes. Ya no, te creo mentes, que sea... no creo que sea para tanto. Escolta'm, Escoltamos, parlo de mi shock. Hombre, va eh, ya, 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 si tens algun problema derivat de les fuites d'aigua, el que has de fer és trucar a Umishoc, perquè són els que et donaran les millors solucions anti-humitat, treballant amb l última tecnologia del mercat, en tractaments que són fiables, ràpids, definitius i, el més important de tot, garantits. UmiXoc, a part, són pericos de pro, són quatre generacions de pericos darrere d'aquesta empresa, que al final el seu millor aval és les tasques que ja han realitzat, que parlis doncs, amb el Joan Prat i et digui «Vam fer una impermeabilització de la meva coberta espectacular. I això ha passat, cada vegada són més la, la gent de, de la grada o col·laboradors nostres que s'han posat en contacte amb Umixoc i han quedat absolutament encantats. Què has de fer si vols posar-te en contacte amb ells? Doncs has de trucar al 644-764-478, pren nota, 644-764-478, tenen una web que és umishoc.com i allà hi tenen un formulari on tu pots deixar les teves dades perquè et truquin. També pots entrar i curiosejar eh, per veure qui són, serveis, obres realitzades. Umishoc, solucions anti-humitat. Umishoc, home, umishoc, i ens ho diu el Ballester sempre. Una connexió amb el Francesc, així és un dia de... De, és que l'enganxem, que l'hauríem de fer amb, amb, matinar moltíssim. Amb, clar, perquè nosaltres arrenquem programa sí. i són, em sembla, les 7 del, del matí a, a Nova York, no? a res, veure, no passa res. Veure, res, no passa res. hora és? Estaria bé, no? Una col·lecció en eh, francès. En Nova eh, York. En... La gent ho agrairia, perquè té, té mono, eh, de francès. En el Museu de les Torres Gemelas. Té mono allí. francès, que hi ha gent que quan es connecta i veu que, estic jo, o diuen hasta luego, no, Mari Carmen. No, no és veritat ah, això. Escolta'm una cosa, són, no les, són les 8 i quart del matí. Allà, allà. Bona, hora per, bona hora per fer una col·lecció. Pues a, però, a veure, si ens veu indiferit, això... que jo crec que ho dubto, no, no, està bastant bueno. tranquil de, de vacances, t'aguantarem el xiringuito, via. Després li tocarà amb ell, no? Uh... Tu, sí, clar, i tu, i tu, jo d'aquí 15 res. dies foto el camp. Mira, mira, eh? Mira. Toco el dos, que el la 3 ja és fora. <laughs> doncs l'hauríem de fer llevar a les 6 i pico del matí. Jo no, el que li no, puc demanar és que algun dia ens faci alguna opinió o alguna cosa, ah, sí, no? Sí, una opinió, sí, una opinió, així. Sí, sí. Pues venga, le haremos sí, claro. una, una traquillo. Digo, sí, mira, bodega Pericordio a las olas Wittalmati a Nueva York. Dejarlo ¿Veas? tranquilo, que estará comiendo nachos y burgers. <laughs> no sé no sé qué está haciendo, Ayer estaba en el Capitolio. Sí. Va a decir que estaba en Washington visitando al, al Capitolio, Sí, <laughs> bien. también. Y comiendo cinnamon rolls. Sí. Pff, qué vicio chiquillo. Bueno, escoltam, arriba ya al final da la nuestra tertulia. Gracias Toni Bermejo. Has ganado, has ganado adeptos hoy. Eh, eh, no enemigos. Pasar la Astral, ¿no? En general, no, porque la gente está con mucho hate hacia el aplec, por lo tanto ha casado. Hay un comentario que a veces me hacen, es el comentario que yo más he sido en mi vida. es vaya psicólogo. cuando, me dicen eso, digo, hostia, lo, dicen en el sentido, en sentido irónico, ¿no? Y cuando dicen eso, digo, mira, lo estoy viendo bien. Porque... Sí que es verdad da que, que soy, soy, un poco convencional en algunas cosas. Bueno, que oye. hablen de ti, aunque sea mal. Ya está. Que alguna... Sí, pero tot ja sigue desde des el de, respecto. del respecto de Siempre, no, porque sí, evidentemente, que sí. Evident, que sí. Doncs... A Torre. Muy bien. Amor a sus camisas, ¿eh? Muy bien. Espectaculares. Me alegro yo también. Señor Ferran. La Molt bé, última. moltes gràcies per poder estar aquí. Algun en té, bueno, i, en té de i, aquí apuntada. I dimarts. Eh? Ara és quan ha de dir, visca la plec i visca la penya blanquinolada l'enquilada que es bé i, i el vela. Per suposat. Clar que sí, sempre. Eh? No, hem de continuar apretant. Eh? Que la plec ja s'ha acabat, oblideu se de la plec, que sembla el mal de tots los d'allò. Eh, escolta, hem de seguir apretant, i hem de seguir apretant, mm. i no callar. No, eh? això. És a dir, el dia, el primer partit, em sembla que és la real societat, no? Sí. Pues venga, no, no des del primer dia. Bueno, depèn. A, veure, a veure quin equip s'han muntat, a veure, aquí, a veure que, quina imatge donem a Valladolid. El bueno, Marta, no el dia... El fi de mercat és entre dissabte i diumenge. Fi de mercat és el, el dia... dia això de... El dia 30 és... 31. Ah, sembla que 1. ho mouen a divendres, eh? Ho mouen a divendres? A divendres no, que no, és... serà dilluns. Aurel... No, no, jo crec no. que és divendres. Home, el 30 és... 30, 31 és dissabte i diumenge. 31, 1. A veure, doncs, Això ja és una tradició, Marta, fet el, el programa del tancament de mercat... La nit Està del l'1 al 2? La nit del l'1 al 2? No, dia? perquè és diumenge. Jo crec que, sí, que és, el, diumenge. jo crec que és del 30 al 31, eh? Sí, em ho avançaran? Jo crec divendres. que és divendres. Sí, crec. crec. Doncs jo que deia que és una tradició ja, això, de fer el, el programa del tancament de mercat, claro. fer-ho aquí, a veure si Eh? i amb una pizza aquí, un tros de pizza menjant... No, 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 no. Eh! No faltis no, el respecte. És veritat, no, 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 no. Per què? No, jo em vaig quedar amb el de les pizzas, però jo és Jo no sé aquí... a, a on menjar les pizzas, però en aquesta casa sí, sí, sí. Bueno, se t'ha aquí... donat càtering de granja Helena, sí, eh? Sí, sí, sí. Darrerament sí, però jo alguna pizza m'he menjat aquí ah, també. Bueno. <laughs> però darrerament Tambien, sí. També, però últimament... I sí, sí. uh... truita de patates. Escolta'm, mira, mira, me dicen por el pinganillo. Gràcies a tota la gent tan amable Fair. que ens escolta i tanca el divendres 30. Divendres 30. Sí. Divendres 30 a la, fins a les 12 de la nit. Doncs... Bonito programa. Gràcies per la puntualització. Divendres 30 d'agost tindrem aquest especial. Per començar un bon cap de setmana. per començar a, a tope. Sí. Doncs bé, gràcies als tres per ser aquí amb nosaltres. Anem a escurtar res, quatre consells i tornem amb la recta final del programa d'avui. Què? Què passa? L última No. no però Ferran, tio. No, és que ho tenia aquí, però no, no, ho tenia subratllat. No, no, jo vull dedicar aquest ascens de primera divisió a totes les persones que ens odien esportivament, que n'hi ha unes quantes. Jo no estic parlant de rivalitat. Eh? Aquells que fan enquestes, amb un tal Lluís del, de l'esport, bueno, bueno, em bueno, sembla. Bueno, bueno, bueno. I, i... No, no, només el dimoni, no el dimoni. Bueno, mm... sí, sí, sí. A tots aquests. A és tota que gent. segur, els hi fa molt mal. Aquests s'han patit Sí. Mol. No ya, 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 ya nos ocuparemos de ellos, como, como corresponde. Tenemos tiempo. Luis este año Car iremos dos veces tú. a casa, ¿no? Jugaremos dos veces en casa. Luis Carrasco, ¿tú te refieres a Ah, a Luis sí. Luis Carrasco? Bueno, ya nos va a ir Peremilla, ¿no? ¿Qué? Este año, ¿cuántos partidos vamos a jugar de local? 19 aquí y uno en Montjuic. El 3. ¿Eh? ¿El 3 de ellos? El 3 de novembre, em sembla que anem a la muntanya. Ah, no ho sé, no ho sé. A la perquè, muntanya màgica. Perquè no m'he mirat, no mirat, no mirat del tot. Sí, sigui, vaig mirar el calendari. Bueno, de fet, vam donar el sorteig aquí. Sí, vam ser sí. uns pioners. I sí. no sí. l'agafamos, eh? Nos de la grada. Eh? Ei, que el femení també ha pujat, que sembla que no ens <laughs> Quedan el calendari. Cheers. Un beso aquí. Uh, ara sí. Tercer acomiadament de, dels de, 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 de Per favor. Ja està? Ja està. Ja està? Ja està, ja està. Gràcies. Francesc. Doncs... que vagi molt bé les vacances. <laughs> Anima a Nema Publicidad, Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau. 15 anys d'experiència al teu servei. Busques local o assessorament immobiliari? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado, adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. La Decana, en el Centro Comercial Diagonal Mar, Planta 1, Local 1030. La Decana, si cierras los ojos y te imaginas que todo es posible. La Decana, si la buscas, la encuentras. La Decana, es tu suerte. Para ventas online desde cualquier punto, LoteríasLaDecana.es. La bodega més perica de la Barceloneta. anem ja a aquesta recta final, no abans sense parlar-vos. Ja us he fet una petita referència perquè és que m'ha semblat una falta de respecte que, que l'Ato ens digui que li donem aquí un tros de pizza. No, no, aquí estem donant catering de Granja Helena, Granja Helena, alta cocina de barrio. Uns entrepans que són absolutament espectaculars. Després l'Ato, eh, comiendo dos carrillos, eh, eso no lo dice. Però escolta'm, si vols eh, esmorzar, esmorzar de forquilla, o dinar, i sortir amb la millor sensació del món, has de visitar-los al passeig de la Zona Franca 228. Però, atenció, si vols dinar, no faiguis el passarell i truca al 93-332-0241, 93-332-0241, perquè al Borja i Cia ho tenen sempre a patar I com us dic, quan hi ha llista d'espera per fer reformes, quan el teu local sempre està ple i si no reserves no ets capaç de dinar, alguna cosa bona vol dir que estan fent i que estan servint. Mireu uh, avui que ens ha preparat. Ah, mira, ja ens ha fet la captura sencera en aquest cas d'Instagram i ens diu que és una amanida de tomàquet de barbastro. que uh, què pone? Empapado i olives negres. Morda, de Déu, eh? Així fresquet. Ara a l'estiu i aquests tomàquets que són absolutament espectaculars. I això també és molt bo, que és que treballen amb una matèria prima de primera qualitat. Galet de atún assado i salsa bizcaïna. Buah! Ferran ja m'està entrant gana. Necessito marxar cap a Granja Elena. La trufa XL. La trufa XL. Sí. Tu els postres. No, Nunca sí. sin postre, eh? No, però primer sempre ven els salats. Home, el postre, tu clar. diràs. No, no, jo no perdono, eh? Jo quan va al postre, vull dia de caure sempre. I si m'he de fer eh, un raconet i menjar una mica menys, però per poder assaborir un bon postre, doncs no queda cap dubte. Gràcies, Helena. No digueu que no us hem avisat d'on es menja bé aquí a, a Barcelona. Ara sí, anem al Temps Afegit. Temps Afegit, què ens portes avui? Doncs us ensenyo, ja que en la primera equipació es parlava de que feia referència a equipacions dels 60, mm -hmm. us, he, us he posat Adi Di Stefano amb l'equipació eh, doncs, a la que fa referència. Veieu aquest coi, aquestes sí. raies bastant semblants, doncs eh, seria aquesta equipació no? la que fa referència a la d'aquest any. Doncs mira, té el, el to, la tonalitat, a, a, evidentment, però ja ens ho explicava el club, eh, aquestes reminiscències en quina època doncs, es basaven una miqueta per, per inspirar-se de cara a les samarretes d'aquest any. I després us porto al quadre del Jens Anzei, ja acabat, ahir sí. ensenyàvem una miqueta de Making of doncs eh, aquest ja és el, el definitiu, aquí amb Martin Braithwaite, Omar Elilali, entre d'altres, hem tornat doncs, eh, un quadre que ens serà entregat aquesta setmana i que sortejarem a, eh, a entre tots els nostres subscriptors i subscriptores la setmana que ve. Eh? Va fer el propi amb el primer equip femení, ens va prometre que ens en faria una dels nois, doncs eh, ja la té acabada, aquesta setmana la rebrem, per tant, la setmana que ve la podrem sortejar entre tots els nostres subscriptors. Alguna cosa més? Res més. Res més, doncs escolta, anem a donar... Uh, les gràcies a Vinga. tot el personal que hem tingut avui donant-nos el seu recolzament. Vaig recuperant perquè deu nhi do eh? Vull dir... Collites més que acceptables, eh? No, no ens podran tirar res encara, eh? De, del nostre interinatge aquí al Mandó. Comencem amb el Dan Barr, 1973. Perico número 77. Jordi Etka. Willy 40. Leo 1953. O Almer. Hombre, Valmer està vivo. Hombre, 29 mesos, eh? Sí, 29 sí. mesos que porta aquí amb nosaltres. Ah, amb José Real. Orellana 211. Estàs començant a fer llufa, eh? Sí. Dex Perico. Molt bé, aquí ha recuperat. Iguell P. També tenim per aquí... ti, ti, ti. Hombre, la meva estimada Judit 28. Moxis. Jordi Palacio Porras. Nostra Rambo Perico. Hombre, Martín Chico, un grande, ha regalat una subscripció a oh, que tenc. Gran persona, eh? Martín Chico, el vaig conèixer en persona, ja us ho vaig dir. Eh, un tio de puta mare. I de fet, crec que la Plec va portar una samarreta mm, no sé si era dels 50 i alguns o de quina època hauria ser, però anava amb aquesta línia estreta. Francesc Bonet ha regalat una subscripció a la comunitat. Gran de Francesc Bonet. Albert de Flac, 67. Ja ho tenim? Ja tenim. Home, déu nhi no? Sí, bastant. Bien, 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 bien. Doncs escolta'm, ara sí, posarem punt i, i final amb el moment Estrella d'Am, cervesa del Mediterrani. Estrella d'Am patrocina el moment Estrella del dia. Moment Estrella, doncs eh, jo li donaria les samarretes tan esperades uh -huh. al final han tingut una collita doncs, una mica... no, hi havia gent que li agradava molt vigila hi havia gent que, que no si li li diem gens. que ens agraden és... som palmeros, eh? ens han dit que l'última setmana <laughs> bueno. som l'agrada rast Raster grup a veure, jo he dit el que m'agrada i el que no m'agrada de cada Clar samarreta sí, jo crec que no és malament i el que no li agradi s'acabarà acostumant, o sigui que bueno eh? al final el que volíem era veure-les no? ja les tenim aquí Perfecte, doncs aquest moment estrella d'AM per aquestes samarretes, per aquesta nova pell de l'Espanyol de cara a la propera temporada 2024-2025. Doncs bé, arribem a un dia més, eh? posem punt i final. Ja n'hem no sobreviscut un mes, mes. Cobas. Tornarem demà a la càrrega a partir de les 12 del migdia aquí a la Grada Ràdio. Que tingueu molt bona tarda, pericada. Fins demà.